Bona tarda a tothom. Comencem aquesta jornada de SCM, de Dones Matemàtiques. És que fem amb la nostra tercera edició. La primera va ser virtual, la segona també, i aquesta vegada ho estem fent mixte. Llavors estem aquí a la sala Nicolau Dolwer de l'IAC, no?, amb públic assistent, no?, i espero que els que esteu des de casa pues, també ens acompanyeu també, no?, i que disfruteu de les activitats que hem preparat. Per començar, vull agrair tant a la Júlia Binotto, no?, que és una companya meva de la Universitat Autònoma, l'Imma Baudomà, que també a més és de la Universitat Politècnica de Catalunya, que és a més secretària de la societat, i després també hi ha un trio d'organitzadores, hi havia la Judit Chamorro, però que m'acaben de dir que té Covid, no?, la tenim de baixa, o sigui que no... Espero que, suposo que ens deu estar escoltant des de casa. I bé, aleshores el que us volia dir, jo sóc Dolors Cervera, sóc la presidenta de la Societat Catalana de Matemàtiques, que som una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans és una entitat que va ser fundada el 1907 i que es dedica té a promocionar cultura, ciència, llengua catalana, no?, a nivell dels territoris catalans. Té aquesta connexió forta d'implantació amb la societat a través d'aquestes societats filials. Com a societat, no?, des de fa 3 anys vam decidir ajuntar-nos amb aquesta iniciativa de May 12. Aquesta és una iniciativa que surt de la Comissió de Dones i Matemàtiques de la Unió Matemàtica Internacional, i us invito a que visiteu la pàgina web, entre altres coses perquè ara mateix hi trobareu un mapa interactiu on podeu veure la gran quantitat d'activitats que s'estan fent arreu del món, i a les que normalment acostuma a haver-hi també la versió online i us hi podeu ajuntar. Veureu també si altres materials, hi ha diverses pel·lícules i coses, no?, que podeu baixar i veure, no?, sobre el tema d'homes i matemàtiques. I també, si voleu, hi ha un projecte global sobre gender gap a nivell, no?, en estudi d'aquest problema a nivell global, no? Aleshores, crec que és una pàgina que val la pena que tinguem present, no?, i la que val la pena visitar. Llavors, només recordar-vos, no?, que aquesta iniciativa, la tria del 12 de maig, va ser a proposta de la Societat Matemàtica de l'Iran, o de les dones de la Societat Matemàtica de l'Iran, perquè coincideix amb l'aniversari de la Marian Mirzakhani. No? La Marian Mirzakhani és l'única dona que ha guanyat la medalla Fields, no?, l'equivalent al Premi Nobel en Matemàtiques, i que a més va morir, no sé si no havia fet ni els 40 anys, no?, de càncer. No? Aleshores va semblar que era una bona iniciativa, no?, promocionar la seva figura, no?, i aprofitant, no?, de celebrar el seu aniversari i celebrant-ho a nivell de totes les dones matemàtiques d'arreu del món. Aleshores us deixo amb la Júlia, que ens presentarà la nostra conferència d'avui, i espero que disfruteu. Sí? Vale. Gràcies, Dolors. Abans de presentar la conferenciant, m'agradaria explicar-vos una mica què farem a la jornada d'avui. Doncs començarem a la conferència, no?, de la Guadalupe López sobre la figura Gómez. Perdoneu. Sobre la figura de la Florence Nightingale. Després passarem a una petita pausa on el que esteu aquí, hi haurà un pica-pica i un joc matemàtic, que és una petita sorpresa. Aquest joc l'hem pensat tant per l'activitat d'avui, pel dia d'avui, però és un joc que tindreu a la pàgina web de la Societat Catalana de Matemàtica i que he pensat com una activitat també que es poden descarregar, per exemple, el material des dels instituts o qualsevol persona ho vulgui fer servir, i serveix una mica també per fer propaganda de les dones matemàtiques, no? Perquè estem tots aquí, creiem que també és una part important. I finalment la jornada l'acabarem amb un documental de 8 dones catalanes, on veurem 8 dones que parlen entre elles de la seva experiència amb les matemàtiques.
Vale, dit tot això el que farem avui, ara sí que puc parlar de la Guadalupe. La Guadalupe va començar la seva carrera com a matemàtica a la Universitat de Barcelona i va passar després a la Columbia University a fer el màster i on va obtenir un doctorat en estadística. Actualment ocupa una plaça de catedràtica a la Universitat Politècnica de Catalunya i bueno, els seus interessos investigadors són més cap a l'estadística, no? El que són l'anàlisi de supervivència, els models de multiestat, les proves de bondat d'ajust, també la bioestadística, diguem, en especial amb aplicacions ara amb el Covid, no? que ens està acompanyant des de fa ja un parell d'anys, però també en altres com a malaltia, com el SIDA. A part d'això, té més de 80 articles investigatius i més d'una dotzena de llibres, per tant, ja veieu, és una investigadora molt productiva. I també crec que és important perquè bueno, va ser, actualment és presidenta del Consell Català d'Estadística i va ser també presidenta i membre fundador de la Societat Catalana d'Estadística. I doncs, aquesta és una mica la presentació formal que em faig. Volia afegir unes paraules més personals, potser ja mateixa es sorprèn perquè no ens coneixem, diguem. I el que vol dir és que és la primera xerrada de la Guadalupe, a què assisteixo, però totes les persones amb qui he parlat que han estat a conferència seva m'han dit que és una conferenciant boníssima i que avui, i no dubto que avui disfrutarem, per tant, d'aquesta faceta seva, a part de lo bona que és com a investigadora, també com a conferenciant. Doncs pues ja està, jo crec que li puc deixar la paraula. A la Societat Catalana de Matemàtiques per organitzar aquesta jornada, i en particular a la Júlia, a la Judit i a la Imma, doncs, per haver-me convidat a fer aquesta xerrada. I realment estic molt contenta de participar doncs, com a dona matemàtica catalana doncs, en aquesta jornada i compartir doncs, aquesta estona amb vosaltres i també doncs, amb les persones que suposo que estan en YouTube o que estan via Zoom. Bé, doncs com ja veieu en el títol, doncs vull parlar de la Florence Nightingale, que és una referent per mi en el segle en què estem, en el segle XXI, i començo dient que aquesta xerrada en l'any internacional de les dones i les nenes en la ciència, que va ser com homenatge doncs, a la Florence Nightingale, doncs ja l'havia fet. De fet, va formar part de la jornada inaugural de la Facultat de Matemàtica i Estadística l'any passat. I, per tant, em disculpo per a aquelles persones que ja hagin sentit, no és idèntica, ni molt menys la xerrada, però sí que, clar, sí que té punts en comú. Per tant, aquells que ja m'hagin sentit, doncs, bueno, ho sabran molt bé. Però confio. També és una figura que jo crec que tots i totes hem sentit parlar i aleshores, doncs, segurament, moltes coses que us dic doncs, ja les coneixeu. Confio a portar alguna novetat que no tingueu. Bé, doncs, de fet, començo amb spoilers. Això ara que diuen, doncs, ara es veu que amb WhatsApp i tot pots fer spoilers, no? I pots dir, no, això no ho miris, que és un spoiler. Doncs, bueno, jo començo amb spoilers, perquè es feu una idea. D'entrada, Florence Nightingale va ser infermera i estadística, i això passava en el segle XIX, i això és molt meritori, no? Ara estem tots ja molt convençuts de la interdisciplinarietat, però és que aquesta persona ho tenia molt clar fa 200 anys, no? Aquesta persona va ser la primera dona fellow en la Royal Statistical Society, no? I això va ser en el 1858, i això era molt, molt remarcable. Tan remarcable era que no va haver-hi una altra dona fellow fins al cap de, no sé si 30 o 40 anys. Anys després també va ser membre honorària de l'American Statistical Association, i torno a dir, això passava fa més de 150 anys, no? I ara estem aquí com a dones que encara estem reivindicant moltes coses, no? La Florence va construir una xarxa social impressionant, que riuta del Facebook i de l'Instagram. Jo no sé què hauria fet ella ara amb Twitter i Facebook i Instagram, hauria tingut un milió de seguidors. No? I va construir aquesta xarxa social a base de forma epistolar, a base de cartes. Es veu que va escriure de l'ordre de 15.000, 14.000 o 15.000 cartes. No? I es cartejava doncs, amb moltíssima gent. I aleshores, doncs, en el gràfic que veieu... Bueno, i per què ho feia això? Bueno, doncs, perquè cuidava molt les seves amigues i els seus amics, es cuidava d'ells, i a més doncs, li agradava molt escriure. Això aniré dient, li agradava molt comunicar-se i escriure. Bé, aquest gràfic que veieu aquí, que no penso entrar en detall, és cortesia de l'Altea Lorenzo Arribas i de la Pilar Cacheiro. L'Altea Lorenzo és una estadística salmantina, que després que ara està a Escòcia, treballant a Escòcia, i la Pilar Cacheiro és una estadística gallega, que ara està a Anglaterra. I aleshores, en ocasió de l'any internacional de les dones estadístiques, que va ser
doncs això, des del naixement, des dels 200 aniversari del naixement del Florence Nightingale fins al juliol de l'any següent, doncs la revista Significance, que és una revista molt bonica que està coeditada per la Royal Astrological Society i per l'American Association, i que si no la coneixeu és molt bonica, diguem-ne, perquè té articles molt interessants, doncs va dedicar un número a la Florence Nightingale amb diferents articles. I el Tea i Pilar doncs van decidir fer aquest estudi del network a partir de les seves cartes. Van estudiar totes les cartes i, bueno, i després, bueno, evidentment, es pot anar molt més enllà amb aquest estudi que elles van fer, però bueno, aquí, diguem-ne, volia també retre un homenatge doncs, a nosaltres dues dones, no catalanes en aquest cas, vull dir, però espanyoles, diguem-ne, que han treballat amb això. Bé, Florence Fay va ser una pionera, sense cap mena de dubte. Va ser pionera en visualitzar les dades i en el poder de la comunicació i tenia molt clar que per comunicar-nos havíem de fer les coses fàcils perquè l'altra part ho pogués entendre. Cosa que, clar, quan un estava molt ficat en la seva disciplina, coneix el seu argot, coneix el seu llenguatge, però no té per què ser el mateix que tenen els de l'altre. I això ho tenia ella molt, molt clar i ho va representar moltes vegades amb gràfics. Aquest gràfic, per exemple, que és cortesia del meu company Jordi Cortés, l'hem fet amb unes dades dels hospitals HM de la Covid, perquè hem estat treballant, el nostre grup ha estat treballant en coses de Covid doncs, des de fa un any i pico. Doncs bé, va ser també pionera en l'organització del treball sanitari i va ser una precursora de del que se'n diu ara la vigilància epidemiològica. Clar, ara sortiran noms que jo crec que si aquesta xerrada l'hagués fet abans de la Covid, molta gent els sonaria una miqueta més xino, i en canvi ara doncs, ja tenim aquestes d'allò superintegrats. No? Doncs sí, la vigilància epidemiològica i la prevenció de la salut pública doncs, és superimportant i doncs, ella va ser precursora. Bé, la Florence va promoure una idea totalment revolucionària en aquella època i era que un fenomen social es podia mesurar quantitativament i es podia analitzar matemàticament. D'on li venia aquesta vena revolucionària? Perquè clar, es llançava una mica a la piscina, és que li venia de família. El seu avi mater, William Smith Thompson, que era membre de la Càmera dels Comuns, no, del Parlament, i que va estar més de 50 anys en allà, doncs era un ferm abolicionista i defensor de la Revolució Francesa. Per tant, ja ho portava una miqueta en la sang. No? Doncs bé, amb tot això que jo us he dit, tot i que sigui aquesta fotografia de Florence Nightingale, que no és tan coneguda, no? Perquè sembla com una àvia aquí, no diríeu que és una dona tan emprenedora, tan revolucionària, però realment crec que, amb el poquet que us he dit, crec que podem estar d'acord que és un referent, o una referent, millor dit, no? Vull dir, per totes nosaltres i per tots nosaltres. Doncs bé, començaré ara posant a Florence en el seu context històric. Bé, Florence va néixer a Florència, i per això es deia Florence. Va néixer en el 12 de maig, o sigui fa avui 202 anys, no? El 12 de maig de 1820, i resulta que els seus pares, William i Fanny, eren el que en aquella època es deien lliurepensadors, persones molt progressistes, podríem dir, per l'època, molt, molt intel·ligents, molt ben preparats, el pare havia anat a Trinity College, i que eren persones, diguem-ne, que estaven per l'educació de les dones, que estaven per la utilització de la salut pública o el desenvolupament, estaven també per la reforma de les prisions i estaven també per l'aboliment de l'esclavitud. Doncs bé, aquesta família, que a més de tot això era rica, doncs quan es van casar, doncs es començaven a fer una casa d'aquestes immenses i com que no estarien còmodes, se'n van anar de viatge. No? I van estar 2 anys de viatge i anava a néixer primer la seva germana Parthenope és com es deia Nàpols en aquell moment i per tant ella es va dir com la ciutat en la que va néixer i un any després va néixer la Florence a Florència, d'acord? O sigui que ja eren inclús, diguem-ne, no sé, diferents, no? En aquesta època. Bé, aleshores es van preocupar moltíssim de l'educació. En aquella època l'educació de les persones, nois i noies de les famílies riques, es feia a la casa, amb tutors, amb tutores, amb aies, no? I tant el pare com la mare doncs, es van preocupar moltíssim de que tinguessin la millor de les educacions, cuidant tots els detalls. El pare, que he dit que havia anat a Trinity College, es va poder ocupar d'ensenyar-li llatí, d'ensenyar-li grec i també d'ensenyar-li matemàtiques, fins al que ell sabia. La mare era la que organitzava tot i tenia molt clar que les seves filles, a més d'aprendre amb tutors botànica, geografia i francès, també havien de practicar les arts, havien de fer la música, havien d'estudiar piano, havien de fer esports, per tant, tot això era molt, molt novedós, no? Estem parlant d'això de fa 200 anys, no? I, a més, els pares tenien clar de que les seves filles havien de ser
unes grans persones de societat, però de l'avantguarda aquesta intel·lectual, i per tant havien de saber parlar, discutir i aprendre filosofia i tenir opinió i tenir caràcter, no? Per tal de poder estar en societat com qualsevol altra persona. Tot això, doncs clar, era molt novedós, no?, per aquella època. Tot i així, la Florence Nightingale, es veu que ja des de molt petita, era realment brillant, era brillant, no? Va tenir un problema amb les mans que no li van permetre començar a escriure fins als 8 o 9 o 10 anys. Bueno, quan va començar ja no ho va deixar. Però es veu que li agradava tant escriure i fer composicions que la seva mare deia, doncs, que havia escrit una composició de 6 pàgines parlant de com s'havia de fer el bon té, no? Clar, a mi, jo sóc un amant del té, però jo més de 2 línies seguides dient com es fa el té ja no sabria què dir, no? Doncs 6 pàgines senceres parlant de com fer el té. També diuen que va anar amb un sermó, que anaven el diumenge a missa, i aleshores doncs, el va fer el sermó, i quan va tornar va fer tota la crítica del sermó en francès, i això amb 10 o 12 anys. Carà, realment, doncs, bueno, jo no sé, els que heu tingut fills, les meves filles no han fet res de tot això, no? Era autodidacta. Bé, aleshores, realment, jo crec que l'estadística ho tenia l'ADN, perquè en aquesta casa, que era tan gran i que tenien horts i tenien camps, tenien vegetals i tenien verdures, doncs es veu que es dedicava a tabular les collites d'un any per l'altre i comparar, no? Amb 9 anys o 10 anys. Clar, això per mi és impressionant. Per tant, realment, això ho portava a dintre, no? El fer taules, el tabular i tal. I aleshores va ser quan ella se'n va adonar que realment volia aprendre més matemàtiques, no? El que li havia ensenyat el seu pare, doncs, ja havia arribat al punt del que el pare sabia i ella volia aprendre més. I això ja als pares ja no els agradava tant, però bueno, crec que també era tossuda i aleshores amb la tossuderia va aconseguir. I clar, com que estaven tan ben rodejats, doncs ni més ni menys que el seu tutor va ser James Joseph G. Sylvester, no? És a dir, dius, ostres, doncs imagina't el tutor de la nena, no? Doncs un matemàtic brillant, no?, que va ser el seu tutor. I bueno, jo de fet, preparant l'any passat aquesta conferència, doncs vaig assabentar-me que Sylvester és d'alguna manera el que va inventar els termes com matriu, graf i discriminant. Ho deixo en interrogant, perquè jo ho he llegit i potser sabria. Potser no, potser no, potser podem. Jo ho he llegit en algun lloc, per això ho dic, però tampoc he anat a buscar si es podia. Molt bé, total que ella va estudiar matemàtiques, va començar, però bueno, també va arribar a un punt que ja tenia encara més curiositat per aprendre. I aleshores van caure en les seves mans els tractats de la Mary Somerville. Mary Somerville era una matemàtica i astrònoma que era molt, molt bona, era molt, molt bona, i era tan important el que ella va fer que en el Morning Post van dir que si haguessin de dir quin era el millor o el rei dels matemàtics del segle XIX, ho tindria molt difícil, hi havia molts homes, realment va ser un segle, diguem-ne, molt bo, no? Però que si havien de buscar la reina, que no hi hauria cap mena de dubte que hauria estat la Mary Somerville. Doncs bé, Mary Somerville va traduir la mecànica celeste de Laplace, no? I ho va fer, primer s'ho va estudiar, no? I després ho va traduir, i ho va fer perquè la manera com Laplace l'havia escrit era més difícil, i aleshores ella volia, diguem-ne, que això arribés a un públic que li fos més senzill, no? I aleshores va posar, ella deia, en common language, no? En llenguatge comú. No sé si seria molt fàcil o molt difícil, però com a mínim una miqueta més senzill que el que Laplace havia escrit. I aquest llibre que ella va traduir, doncs va ser el llibre de text a Cambridge fins mitjans del segle passat, és a dir, que durant molt de temps l'han fet servir. Ella va fer moltes altres obres, una d'elles va ser aquesta, en la connexió de les ciències físiques, on ella ja diu que hi ha un hipotètic planeta pertorbant Uranus, no? I 13 anys després és quan es descobreix Neptú. Per tant, realment doncs, feia coses molt impactants, no?, aquesta dona. Doncs bé, Florence va aconseguir que un dels seus cosins, el Henry, doncs, treballés amb ella, estudiés els tractats i els articles de la Mary Somerville, i com tot el que feia ho va fer doncs, molt profundament i aprenent molt. Per tant, ja veieu que com es anava formant ella com a autodidacta. Bé, aleshores ella va col·laborar, en aquí, diguem-ne, eren els seus mestres estadístics entre mestre i col·lega, no? I en particular, el primer que m'agradaria mencionar és el William Farr. El William Farr era un epidemiòleg britànic que va ser el que podríem dir el fundador de l'estadística mèdica, no? Doncs bé, el William va ser una de les persones, entre moltes de les coses que va fer, doncs que va idear el sistema per recollir les causes de mort, no? Incluint també la mortalitat, les causes de mortalitat en les diferents professions, no? Diferents oficis, no?
Bé, va ser el mèdic, l'official medical statistician, com el chief officer, no? d'Anglaterra i de Wales, i doncs, també una persona doncs, molt reconeguda, que va ser també fellow de la Royal Society i també va obtenir la medalla d'or de l'Associació Britànica per la seva feina en la bioestadística. Doncs bé, entre moltes coses que feia el William Farr, que també estava doncs, això molt ben connectat, hi havia uns congressos que havien començat a fer ja poc, que eren els International Statistical Congress. No estic molt segura si aquest era el primer o no, això no és, perquè després he vist un altre que posa fifth i aquest no posa res, potser era el primer, aquest es va fer a Viena, i allà doncs, hi van anar moltes persones, i entre les persones que hi van anar, doncs, van anar doncs, persones a presentar les seves feines, però també van convidar d'altres, i van convidar a la Florence Nightingale, i va tenir la gran sort de que allà es va trobar amb Adolf Quetelet. Adolf Quetelet doncs, era un belga, que també era astrònom, i que és el que ha fundat la sociologia, per dir-ho així, no? Les social statistics, podríem dir. Doncs bé, l'Adolf Quetelet podríem dir que és el que es va inventar el body mass index, no? L'índex de massa corporal que tots es fan servir, que fan servir els pediatres, no? Per veure, diguem, la nutrició d'una persona. Doncs això prové de l'Adolf Quetelet. Doncs bé, una de les coses que l'Adolf Quetelet va introduir va ser el concepte de average man, d'home mitjà. No? L'home mitjà, per ell, era un constructe que li havia de servir per entendre i per comparar doncs, fenòmens molt complexes, com podrien ser les tasses de divorci, les tasses de crims, les tasses de suïcidis. No? I aleshores, doncs, amb això, el que feia era identificar un representant d'aquesta població, de manera, diguem-ne, que fos un representant, i fer servir això com a eina per fer comparacions, per exemple, doncs entre les alçades dels habitants de França i els d'Anglaterra. No? Bé, això, tots sabem ara que això és com precursor del concepte d'esperança matemàtica. No? Bueno, doncs, no us podeu creure, però el van criticar moltíssim. No va agradar gens aquesta idea que va tenir, però molts crítics. I per què? Doncs el criticaven perquè deien, home, la versemblança de que una persona com aquesta existeixi és molt petita. Aquesta persona que tu estàs imaginant és un monstre. Com, no? I, bueno, i van dale que te pego. Bueno. De fet, l'Adolf Quetelet va ser un dels grans, de les grans persones que va influir en tota la seva obra a Florence Nightingale. Doncs bé, seguint amb això de l'Average Man, Francis Galton ho va portar una miqueta més enllà. I resulta que va decidir usar aquesta idea de promig, de mitjana, per dades no quantitatives. I es va dedicar a fer composicions de fotografies amb la idea de que si, per exemple, tu agafaves totes les dones d'una família i feies les composicions de les fotografies, com posar-les una sobre de l'altra, això et donaria els trets importants de les dones d'aquesta família. No? Bueno, fins aquí. Però després això també va portar més enllà. Imagineu doncs, que amb els criminals feia el mateix. No? Aleshores doncs, superposava les fotografies de les cases dels criminals i amb això feia el robot del criminal. Imagineu que perillós que podia ser això. No? Això ho va portar, diguem-ne, també per malalties, no? Pensant que potser la part genètica, diguem-ne, doncs, podia veure's gràcies a barrejar doncs, aquestes fotografies i doncs, també ho feia per les malalties. Bé, aquí teniu doncs, aquest portret doncs, que hi ha diverses, diguem-ne, de les seves composicions. No? Bé, en plan una miqueta de guassa, però que és veritat, teniu aquí, per si no ho sabíeu, l'home mitjà matemàtic del segle XIX. Aquest senyor doncs, el va muntar, aquest muntatge, és un muntatge fet a partir de 12 matemàtics que estaven en una reunió de la National Academy of Sciences i aleshores que eren tots aproximadament de 50 anys, no? I de fet li va ajudar el Thomas Mayo, que era el fotògraf. No? Perquè de fet el senyor aquest, el Rafael Pompeli, aquest era un aventurer, un geòleg, era una persona així molt que li agradava. Bueno, i va muntar això. No ho va fer només amb els matemàtics, perquè en aquesta reunió de l'Acadèmia de Ciències hi havia botànics, en fi, i per tant ho va fer amb totes les diferents. No? I va muntar aquestes fotografies. Bueno, també se li van tirar a sobre, perquè van dir, home, aquest senyor és horrible i té uns ulls de superdolent. Bé, jo, permeteu-me, el veig horrible, però el veig bastant lleig, però vaja, tant, no sé, en fi. No sé, el veieu molt lleig? Però és que eren bastant lleigos els senyors en aquella època, no? Totes les fotos que tenim. Més que ara, sí. Doncs bé, a part d'aquest divertiment, tornant a Galton,
La Florence Nightingale va escriure una, coneixia Galton i va escriure una carta dient-li que l'havia d'ajudar a promocionar el que s'expliqués l'estadística a les universitats, no? I que havia de formar part del currículum de l'educació, de la criminologia i també per tot el que era, el, com estaven a l'imperi britànic, doncs el maneig de totes les persones que hi havia a la Índia. I va convèncer en Galton, però malgrat que estaven tots dos junts, ells no van convèncer a Oxford i aquesta càtedra, diguem-ne, no la van aconseguir. Això va quedar, diguem-ne, en aigua de borrajas. Bé, tot això, doncs ella ja estava aprenent moltes coses, però de fet ella era una persona, la Florence Nightingale, molt espiritual. I quan estava, bueno, tenia només això, uns 17 anyets, diu que passejant per l'Embley Park, que era el parc que estava a prop de casa seva, doncs va tenir com una mena d'inspiració divina. I la inspiració divina, doncs el que li deia era que s'havia de dedicar als fets socials, que s'havia de dedicar sense ella tenir protagonisme ni d'una manera bastant anònima. No? Això es va ser i va començar, diguem-ne, a construir doncs, el que ella volia ser. I va pensar que això ho podia conduir via l'enfermeria, no? És a dir, que aquest treball, com si diguéssim, se sentia com una crida, era una persona religiosa. Aleshores, 5 anys després, coneix Christian von Bunsen. Christian von Bunsen era un prussià que en aquella època crec que va viure a Anglaterra uns 12 o 14 anys i que era un diplomàtic i de fet era una persona molt preparada que feia coses de religió comparada, de filologia, que feia crítiques de Schopenhauer, en fi, era una persona molt preparada i aquesta persona a més tenia un gran humanitarisme. I el Christian von Bunsen amb la seva dona, que també era una persona de l'elit i de l'avantguarda d'aquella època, doncs muntaven unes festes fabuloses a casa seva on convidaven a tota la crem de la crem de la part intel·lectual. No? I aleshores amb una d'aquestes conviden els pares de la Florence i a la Florence. I en allà on ella el coneix i ella queda, tots dos sembla ser que queden prendats l'un de l'altre, el Christian von Bunsen perquè veu una noia jove que és molt intel·ligent i que té moltes idees i ella doncs, perquè veu doncs, aquestes grans dots d'humanitarisme que té el Christian von Bunsen. Aquesta família, Christian i la seva dona, van tenir 10 nens. 5 nens i 5 nenes, per tant estaven molt a la part del que havia de ser les coses paritàries. En aquella època la Sòcia va escriure aquest llibre, que va ser dels primers que va escriure, però no dels primers que es va publicar, que són aquest que se'n diu Suggestions for Thought, que aquí està la... on ella posava de manifest totes les seves idees espirituals, i era bastant radical per l'època també. Era radical perquè, per exemple, la Bíblia en aquella època era un llibre sagrat, en el que un no podia ni interpretar-lo ni opinar, no? Simplement s'havia de llegir i ja està. I en canvi ella va dir doncs, que la Bíblia s'havia d'interpretar, s'havia de discutir i es podia opinar. No? I això doncs, també li va valdre moltes crítiques. No? Doncs bé, un cop diguem-ne està en aquest moment, doncs ella ja sap que es vol dedicar a l'enfermeria, però els pares havien diguem-ne transgredit en que fes més matemàtiques, però de la infermeria ja van dir que ni parlar-ne. Lo de la infermeria no podia ser perquè a més era una professió, bueno, de fet no era ni professió en aquella època i estava molt mal vista, només persones, diguem-ne, de mala classe, dir-ho així malament, no? Ho feien, no? I ella que sí, i els pares que no. I aleshores li va agafar una gran depressió. I aleshores, darrere d'aquesta depressió, una parella, Celine i Charles Bracebridge, que eren amics de la família, van fer un parell de viatges. No? I en aquest primer viatge, aquests viatges que feien en aquella època, no? Doncs de 6 mesos, de 8 mesos, no? De tot el curs, doncs va dir, escolta, ens la portem i així es distreu. No? I se li va la depressió. I sí, se la van portar, es va distreure, se li va anar la depressió, però es va confirmar que volia ser una infermera, no? Perquè es va passar tot el viatge doncs, anant als hospitals, ficant-se a dintre, preguntar com es feia, no? I aleshores aquí va anar desenvolupant, va anar recollint dades, on va apuntar tot en les seves llibretes i estava preocupant de com ho feien als hospitals, si ho feien, si li agradava, tenia l'opinió de si ho feien bé, veia uns que ho feien millor que els altres i anava construint la seva idea de com havien de ser. I doncs clar, es va arribar a ficar en les construccions dels hospitals, com ara veureu, vull dir, perquè va tocar tots els temes. Doncs bé, ja amb tot, després d'aquests dos... no us he dit doncs, que en aquests viatges, el primer viatge el van fer per Itàlia i per França i el segon van arribar fins a Egipte i Grècia, o sigui que realment eren superviatges, no? Eren superviatges. Bé, aquí ja té confirmadíssim que ella vol ser infermera i ja m'imagino doncs, que ja aconsegueix que els pares diguin que sí i aleshores...
decideix doncs, això. I aleshores, doncs, en els dos viatges que havia fet, doncs, ja havia visitat doncs, hospitals com el de Sant Vicent de Paül a Alexandria, Egipte, o com el de... va visitar el pastor Theodor Filner al Kaiserwerth, i ja després dels viatges ja va anar a altres hospitals a fer estades, no? A fer estades de 3 mesos, de 4 mesos, on aprenia coses d'infermeria, però no només d'això. Ella recollia dades de tot, i, a més, es preocupava de com estaven fets els hospitals, de la ventilació, de les habitacions, i aleshores, doncs, bueno, també va, diguem-ne, contribuir, no?, a entendre com havien de ser. I cada vegada doncs, estava més a prop de lo que seria la reforma sanitària, no?, que ella va impulsar. De fet, després de que va fer aquestes estades, doncs, va fer aquest viatge a París, on va veure aquest hospital, la Riguassière, que és un hospital molt bonic, que ja en aquella època era un hospital fet per persones, diguem-ne, era un hospital social, però tot i així era un hospital que estava molt ben fet, amb molta ventilació, amb llum a totes les habitacions, i ella doncs, va veure que era com el... era el que havia de ser, no? Els hospitals, vull dir, li va donar, va tenir aquestes idees molt clares. I aleshores ja s'havia anat fent un nom a Anglaterra, ja començava a tenir una certa reputació, i aleshores doncs, li van demanar si es volia ocupar d'aquesta casa que veieu aquí, si es volia ocupar de reconstruir-la com un hospital per dones. En aquella època, com us deia abans, les persones o bé estaven tractades a casa seva si eren molt riques o bé en els hospitals socials si eren molt pobres. Però les persones amb una certa, diguem-ne, cultura, però no tants mitjans econòmics, estaven una miqueta que ni en un lloc ni en un altre. I aleshores això es va construir un hospital per dones que tenien menys recursos econòmics. No? I ella va dissenyar tot això i va posar doncs, ascensors per portar els plats d'un lloc per un altre, va posar aigua calenta, va posar timbres a les habitacions i per suposat que es va ocupar tot el tema d'higiene, de canviar els llençols, de canviar. No? Tot això ho va fer i també li va donar doncs, molta bueno, va continuar, no? La seva reputació va continuar creixent. I en aquí, el context històric, diguem-ne, fem una pausa perquè ens anem a el que més fama li va donar, que és la seva intervenció en la Guerra de Crimea. Bé, la Guerra de Crimea, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, lo a prop que ho tenim ara també, no? Vull dir que realment és una mica, fa una mica de por. Doncs la Guerra de Crimea va enfrontar a Rússia contra Gran Bretanya, França, Sardenya i l'Imperi Otomà, no? Turquia. I eren per problemes bàsicament religiosos, no? Doncs bé, la guerra va començar a l'octubre de l'any 1853 i els soldats, en particular els russos, suposo que els francesos també, tot i que crec que hi havia menys baixes entre l'armada francesa, queien, morien molt, molt, molt. No? I aleshores doncs, es van començar, diguem-ne, a preocupar d'això i... Ai, m'he oblidat de dir-vos abans que en un d'aquests viatges, quan estava a Roma, va conèixer a Sidney Herbert, que estava en la seva viatge de noces i es van conèixer allà. No? I es van caure molt bé, bueno, aquesta persona jo crec que devia caure perquè es feia molts amics a tot arreu que anava, feia amistats, no? I es van, diguem-ne, caure molt bé. I aleshores el Sidney Herbert, que ja era sir i que era el ministre de la guerra, li va dir a la Florence Nightingale que si volia ser, diguem-ne, encarregar-se d'anar amb un equip d'infermeres, d'anar-se'n fins a Crimea, no? Per tal de millorar les condicions de tots els soldats que estaven allà i a veure si d'aquesta manera doncs, morien menys. No? Clar, imagineu-vos, ja estem parlant d'any 54, doncs tenia 34 anys, era una persona molt jove i se n'anava, aleshores, bueno, com que eres d'una família i un recorregut amb moltíssim social molt poderós, doncs van poder recollir molts diners per comprar i van comprar molt material mèdic, van comprar menjar i ho van portar tot des de, bueno, imagineu, no? Des d'Anglaterra doncs, fins a Bulgària, amb molts cavalls. I quan van arribar a Bulgària va resultar que no podien atravessar amb tots aquests cavalls el Mar Negre i moltes de les coses que havien comprat es van haver de quedar. Per tant, ella ja es va... tenia una mica de frustració. No? Bé, si veieu aquí en el mapa, veieu la península de Crimea, veieu el Mar Negre, la batalla es feia a Crimea, però els soldats els traslladaven a... Això no sé com anava, la cosa del... Ah, ui, això, aquí. Aquí hi ha un lloc que es diu Escutari, que avui dia és un barri d'Estambul, no? De l'antiga Constantinopla. Doncs bé, allà és on tenien els hospitals de guerra, és a dir, que els hospitals, els soldats ferits els portaven fins aquí. No? De manera que ella doncs, arriba a Escutari amb un grup de 38 infermeres
i quan arriba doncs es troba en unes condicions realment alarmants, no? Brutícia per tot arreu, l'aigua no era neta, hi havia manca de menjar, els uniformes estaven bruts, fins i tot els cavalls que morien els deixaven allà en el terra i passava l'aigua per allà, bueno, en fi, era realment... I clar, de seguida se'n va adonar que molts d'aquests soldats el que estaven morint era de les infeccions que estaven... Clar, arribaven per ferides de guerra, però acabaven morint per les infeccions que estaven agafant en el propi hospital. No? I per tant, doncs, va tenir clar que això s'havia de... Bueno, que la higiene, no?, d'alguna manera, és el que s'havia de fer. Però no ho va tenir fàcil, perquè ella va arribar i resulta que tots els militars no van voler que anés als hospitals. Llavors, doncs, ella la tenien amb totes les infermeres en un lloc no sé a quants quilòmetres i ella anava preparant i preparant i preparant fins que la cosa es va posar tan negra, tan negra, tan negra, que va demanar que hi hagués una comissió sanitària i es va enviar des d'Anglaterra una comissió sanitària, a més de les infermeres que ja estaven allà, per tal d'ajudar a posar tot en marxa. I aleshores doncs, aquesta comissió sanitària va arribar, crec que va arribar al març, al mes de març, ella ja estava allà des del mes de novembre, em fa la impressió, i aleshores doncs, ja juntament, ella havia estat preparant tot per poder-lo posar en marxa de seguida, i aleshores ja es va posar en marxa la bugaderia, van fer clavegueram, van posar en marxa una cuina, i també se'n va adonar que, per exemple, alguns dels cirurgians que hi havia allà sabien molt poc, no? I aleshores els va buscar classes de patologia, va muntar un laboratori al propi escotari de patologia, o sigui, és que és molt bèstia tot el que feia aquesta dona. No? Se'n va adonar que els militars també els faltava molta educació, tant militar com de qualsevol altra cosa, i va muntar també per les estones que no estaven a la guerra, per, clar, o quan s'estaven recuperant, no?, de les ferides, els va posar doncs, sales de lectura, els va incentivar que enviessin cartes en els seus familiars, si es procurava que arribessin, i d'alguna manera doncs, va anar augmentant el nivell dels militars que estaven allà i entremig doncs, ella anava documentant cada cosa. No? Bé, la qüestió és que al final, doncs, en el 1856, la guerra s'acaba i diuen que ella va ser de les últimes persones en abandonar Escutari. Però ho va fer amb una salut molt, molt fràgil. Pobra, estava molt malalta, però quan arriba a Anglaterra ja era una llegenda. El Morning Post, el Herald Tribune, tots aquests diaris de l'època doncs ja parlaven de la guerra, era tot el que parlaven, no? Eren els titulars, i parlaven de com havia tingut la seva intervenció uns efectes molt desitjables. I quins eren aquests efectes? Doncs fixeu-vos, en el primer any que ella va estar, la mortalitat va baixar del 60 al 42%, però en el segon any s'havia reduït amb un 2%. Després això ho veurem millor amb el diagrama de la rosa, podrem veure això encara millor. Però bueno, evidentment, tant així era que la reina Victòria, ja quan estava a Escutari, doncs ja li va enviar una missiva de que li donaven la creu de Sant Jordi. No? I doncs després ja ho van fer explícit doncs, quan ella va tornar. La gent estava tan encantada amb ella doncs, que van fer una col·lecta i van aconseguir molts, molts, molts diners. I li volien fer una estàtua i fer un gran homenatge. Ella va dir que ni estàtues ni homenatges, que ja no, això no ho volia, i que tots aquests diners que s'havien recollit volia que es fessin per fundar una escola d'infermeria laica, tot i que ja era molt religiosa, però una escola d'infermeria laica per formar les infermeres i convertir-lo ben bé en una professió. I això ho va fer en l'any 1860 i al cap de 27 anys hi havia ja el que deien Nightingale Nurses, no? Les infermeres ja formades amb l'esperit de la Florence Nightingale. No? Doncs bé, hi ha una frase i una foto molt icònica, que és la de la Florence, the Lady and the Lamp, no? La Florence Nightingale amb la làmpara, i aquí el que veieu és un gravat en fusta en el que va publicar l'Illustrated London News, i aquí doncs, es veu a la Florence Nightingale amb la llumeta i tots els ferits, no? Fent la seva... Perquè, clar, de les coses que ella va també fomentar és que hi hagués vigilància tots els dies de la setmana, totes les hores del dia. No? I aleshores doncs, bueno, anàvem fent torns i amb un dels torns ja anàvem la seva llum i doncs, aquest és un gravat que ara està en el National Portrait Gallery de Londres. Doncs bé, la millor o més... O la lliçó més important, diguem-ne, de Florence era que la societat té una responsabilitat col·lectiva per la salut de tots els membres. No? I bueno, realment això jo crec que tots ho comprem, però penso que realment, quan jo explicava aquesta xerrada doncs, fa un any en plena pandèmia, doncs, encara te la fas més teva, no? Vull dir que encara veiem que tot això era més important. Bueno, doncs, la part històrica més o menys ja l'he acabat, i aleshores ara us voldria parlar d'alguns assoliments, alguns assoliments ja més específics de Florence Nightingale.
El primer va ser aquest, no? El del diagrama de la rosa, però d'aquest també us parlaré després una miqueta més. Bé? Per tant, ara simplement us explico que aquest diagrama es deia el diagrama de les causes de mortalitat en l'Armada en l'Est. Després l'explicaré amb més atenció. Aquest diagrama el va fer, amb les dades que tenia, el va fer a posteriori, és a dir, ella havia tornat de Crimea. Tot això, és a dir, ella, la seva feina, diguem-ne, d'escriure, la va fer després d'acabar d'arribar de Crimea i molta part d'aquesta feina l'estava fent mig malalta i a casa seva. Doncs bé, en aquí va col·laborar amb William Farr per fer aquest plot, per fer aquest diagrama, però en realitat ja es basaven en els diagrames que havia fet el William Playfair, que era un enginyer escocès, que ell ja havia, diguem-ne, introduït diagrames i plots, no?, per tal de comunicar-se de manera, diguem-ne, més eficient, no? I doncs, en dos notes o dos informes que va escriure en l'any 1858 i 59 són els dos primers llocs on apareix aquest diagrama, el diagrama de la rosa. Bé, una altra de les seves aportacions és tot el que va fer per millorar la salut pública a la Índia. Bé, la Índia, doncs, esclar, estava dintre de l'Imperi Britànic i val a dir que la major part de les coses que ella feia eren relacionades amb l'armada, és a dir, que la major part de les coses on ella recollia les dades i demés era amb l'armada, amb els militars. Doncs bé, de fet, abans d'això, en el 1858, va escriure un llibre que es diu Notes on Hospitals, on explicava com s'havien de construir els hospitals. I aleshores va tenir també tant de renom doncs, aquest llibre que la tenien contractada en la construcció de molts hospitals, com per exemple el Johns Hopkins de Baltimore, algun d'Alemanya i el Madras General Hospital a la Índia. No? Ella supervisava a la distància, però s'anaven enviant els plans de com s'havia de fer l'hospital. Aleshores, doncs, amb això de la Índia va ser quan ella se'n va adonar que hi havia moltes mancances, no?, de salut a la Índia. I aleshores va aconseguir una altra comissió real, perquè ella havia aconseguit una comissió real quan va tornar de Crimea per aconseguir revisar tots els temes de guerra a Crimea. Llavors aquí va aconseguir una altra comissió real per tal de poder posar en marxa una reforma sanitària a la Índia. No? I aleshores, amb aquesta comissió real, el que ella va fer va ser construir uns qüestionaris, no? uns qüestionaris que va enviar a la Índia, i en aquests qüestionaris doncs, que ella recollia totes les dades, no? I les dades que recollia tenien que veure amb la distribució de la terra, amb les irrigacions dels camps, amb els patrons de les diferents malalties, també inclús amb el sistema de castes, amb la posició que la dona ocupava dintre del sistema de castes. Tot això ella, diguem-ne de manera molt antropològica, doncs, ho anava recollint. No? I aleshores va escriure en el 1863 aquest llibre que es diu Com les persones podrien viure i no morir a la Índia, on estava recollint totes les reformes que es podrien fer. Bé, per sort, aquestes reformes es van fer i 10 anys després la mortalitat entre els soldats a la Índia havia baixat de 69 a 18 cada 1.000 habitants, bueno, cada 1.000 soldats. Per tant, realment les seves reformes doncs, tenien molta importància i aconseguien molts resultats. Bé, com us deia al començament, doncs, també era una persona que va ser pionera en la vigilància epidemiològica. Va escriure aquest llibre, Notes on Nursing, What It Is and What It Is Not, que va vendre 15.000 còpies en 2 mesos. No? O sigui, al·lucinant, al·lucinant. I aleshores també m'agradaria que us fixéssiu, perquè si ara mireu les dates, jo no sé com ho podia fer, perquè estic parlant, sembla que no se m'hagi mogut a l'any, i no és que jo m'hagi equivocat amb el cut and paste i tota l'estona, no, és que són els mateixos anys, el 58, el 59, el 60, el 61, i cada llibre és un bon totxo de llibre, no? Dius, increïble, no? Realment és molt impactant. Doncs bé, en el 1860 va anar a un altre d'aquests congressos i en aquí ella va presentar uns qüestionaris estandarditzats per tal de que es fessin servir en els hospitals i per tal de tenir una nomenclatura per les malalties i també per sistematitzar tot el que era la col·lecció, la recol·lecta, el recollir les dades, no? De manera que es tinguessin en compte, que es poguessin calcular les mortalitats relatives, que es tinguessin en compte les edats, no? Que estigués segmentat per edats, que es poguessin fer... Bé, tot això, diguem-ne, ella ho va recollir. Això, diguem-ne, es plasmava, ho va plasmar en aquest congrés. També es va preocupar de tot el tema d'obstetrícia perquè se'n va donar de que morien moltes més dones donant a llum en els hospitals que a les cases. I clar, era com una contradicció, no? I clar, ràpidament, doncs, perquè es morien més als hospitals, perquè els hospitals s'agafaven
infeccions. No? Entre altres coses, també tenien les febres puerperals i després doncs, ja, bueno, no hi havia antibiòtics, no? I les, no? Vull dir, no es morien d'això. Però aleshores doncs, ella va pensar que tota la part de l'enfermeria, de les llevadores, havien també de formar-se molt bé i va fer aquest altre llibre, no? Notes introductòries online in institutions, no? Juntament amb una proposta per organitzar el training de les llevadores. No? Aleshores, en realitat, fixeu-vos que les dades que ja veia eren que en els hospitals morien 33 dones cada 1.000, quan a les cases morien 5. No? Aleshores, doncs bé, això, diguem-ne, ella li va portar doncs, a fer aquest llibre i li va portar una cosa encara més interessant i li va portar a establir el normal death rate. Aleshores, un cop establert quina seria la tassa de... O sigui, ella considerava que el fet de parir que està embarassada, el fet de parir no era una malaltia i que, per tant, la gent no tenia per què morir. No? I això es va establir el normal death rate i amb aquest normal death rate podia servir per comparar d'un hospital amb un altre i si estaves passant-te d'aquesta tassa, diguem-ne, màxima, per dir-ho així, doncs aleshores doncs, podies mirar quines són les coses que s'havien d'arreglar en aquest hospital, no? Per tal de millorar-ho. Bé, aquí entrem en una època que va ser una miqueta, ja veurem, una miqueta més d'orilla, perquè, bueno, igual que va fer lo de la Índia, doncs també li van demanar que es preocupés sobre temes de Nova Zelanda i Austràlia i el Canadà, sobre la població infantil indígena, no? Bé, ella també va fer uns qüestionaris, que també els va enviar allà, però per això, per intentar recollir tota aquesta informació. Però es va frustrar molt, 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 perquè no li van fer gaire cas i aquests qüestionaris no li van arribar o van arribar amb les informacions totalment imparcials, totalment. Molt missing data, que diríem ara, no? I va escriure un llibre que es diu Sanitary Statistics of Native Colonial Schools and Hospitals, que aquest dematí l'estava rellegint un trosset, perquè és que l'inici és bastant impactant. Comença dient, en aquest llibre, quan el llegiu, no trobareu res. I per què l'escric? Dic, l'escric per demostrar-vos que sense bones dades un no pot fer bona estadística i no pot treure bones conclusions. No? I malgrat he tingut aquesta porqueria de dades, m'estic esforçant molt i encara puc demostrar que les tasses d'aquests nens indígenes són el doble de la població normal i que per tant això s'ha de corregir. No? Però bueno, m'ha semblat així com molt impactant. No? Volia diguem-ne, posar-ho, però bueno, no ho he fet. Doncs bé, per tant, allà a Nova Zelanda i a Austràlia doncs, va intentar fer això, però bueno, li va sortir com li va sortir. Aleshores va estar col·laborant també, i això també m'ha agradat molt, amb un metge, John Sutherland, amb el que compartien una filosofia, però és que és una filosofia que és totalment actual, la filosofia. Fixeu-vos que diu, la filosofia és l'aplicació de la ciència disponible millor per ser aplicada al problema que tens entre mans, és a dir, a la qüestió d'interès que tens entre mans, i fent un monitoreig, fent un seguiment per veure que els resultats que ha donat són beneficiosos. No? És a dir, que realment doncs, això descriu no? la trajectòria que compartia i que són coses que ara ens semblen com normals, no? És a dir, però no eren fa 200 anys i encara ara segurament a molts llocs no es fa d'aquesta manera. No? Bé, i aquí entrem amb una mica de controvèrsia. No todo es oro lo que reluce. No? Quan l'any passat, doncs, bueno, dic l'any passat perquè el que deia, l'any aquest internacional es va allargar fins al juliol de l'any passat, doncs van haver-hi controvèrsies sobre qui, bueno, en particular, els de l'agrupació d'enfermeria de Nova Zelanda va decidir que no dedicaven a l'any a la Florence Nightingale, no? Perquè ells ja tenien infermeres indígenes que eren molt bones i que no tenien per què, no? I les seves raons eren doncs, no que no tinguessin, òbviament, tot el dret de dedicar-lo a altres infermeres, això ningú posaria, però eren perquè deien que era una racista, perquè deien que estava per el colonialisme i per l'expansió de l'imperi britànic i perquè, a més, ella explicava la mortalitat dels indígenes fent servir la teoria ja desacreditada dels miasmes, no? Que és la teoria de que si hi ha molta brutícia, doncs t'enfermaràs. Clar, no és veritat la teoria, però sí que és veritat que els bacteris proliferen en la brutícia. Aleshores, doncs bé. Però això és, en definitiva, jo no em vull posicionar ni cap a un cantó ni cap a l'altre, però realment
Després doncs, va sortir Lynn MacDonald, que és de les persones que crec que ha recollit tots els 15 volums, no?, de l'obra de Florence Nightingale, que va dir que era molt injust el que estaven fent perquè, bueno, perquè aquestes persones ho havien tret fora del context històric en el que aquesta persona vivia. No? I en el seu context històric, deien, no se li pot dir racista a una persona, diguem-ne, que ve de la família que volien abolir l'esclavitud. Diu, sí que és veritat que volia que l'imperi britànic s'expansionés, però no a costa de matar, diguem-ne, els indígenes, com a mínim no de forma conscient. Total, que una mica la intenta defensar i... doncs diu, bueno, en algunes coses perquè les infermeres de Nova Zelanda doncs deien que les havia tractat, que no els havia permès, que els havia tractat com d'objectes i que a més com si estigués fomentant només un tipus d'infermeres perquè ella deia decent nurses. I clar, l'altra diu, bueno, qualsevol persona ha de ser decent per fer una professió, no? Per tant, ella no ho deia decent de la manera com nosaltres ho preníem, bueno, jo no sé com ho deia, però hi ha realment aquesta controvèrsia. També sobre el terme civilització i el terme civilized, doncs la manera com es parlava en el segle XIX, doncs evidentment no és la mateixa com es parla ara, i bueno, aquí ho deixo, aquí ho deixo, perquè la veritat és que no ho sé molt més. Jo us explicaré que quan estava preparant les transparències havia posat una amb un crespó negre, però després he vist les contracrítiques de Lynn MacDonald, dic, bueno, trec el crespó, perquè potser no... És que no ho sé, és que no ho sé. Bé, i aleshores, doncs, aquest sí que és un tribut molt maco de la Florence Nightingale, que no és tan conegut com l'àrea, com el diagrama de la rosa, però que realment per mi és una demostració molt fent del que significa comunicar. ¿Vale? Us explico això, que és molt senzillet. Aquí veieu que tenim tres rectangles, d'acord? D'aquests tres rectangles, tots tenen un trosset en blau cel, clar, això és antic, no? Devia ser un blau més maco, un trosset en salmó al mig i un trosset en gris. Doncs bé, això ella ho fa com a homenatge al Lord Herbert, doncs, que va començar a diguem-ne, que era el capità, no?, de les armades, no?, i que es va preocupar de fer la reforma sanitària de la Florence Nightingale. Aleshores, en el primer dels... d'aquests, en el primer dels d'allò, és una població masculina entre 15 i 45 anys entre els anys 1848 i 1854. I aquí el que veiem és que un 2 cada 1000 morien per enfermetats simbòtiques, no? Totes les enfermetats, còlera, tifus, etc. Un 4,5% d'enfermetats pulmonars, tuberculosis, etc. I un 5,5% d'altres causes. D'acord? Això era la població civil, que això inclou la població que no tenia sostre, també, és a dir, que aquí inclou tota la població. Aleshores, el segon és com Lord Herbert, jo deia que era cert, no, era Lord, el Lord Herbert es va trobar a l'armada. Fixeu-vos, les enfermetats simòtiques eren el doble que en la població civil, quan aquests soldats estaven en unes casernes i tenien menjar cada dia i dormien a sota coberta. Les enfermetats pulmonars eren més del doble, 10 de cada 1000, i les altres causes no, eren més o menys les mateixes. Després d'aquesta reforma que es va dur a terme, doncs mireu com va quedar la situació a l'armada, a la infanteria. Ah, i una altra cosa, aquests eren els soldats a Londres, és a dir, a les casernes, no a la guerra, no als camps de batalla, això era a casa seva, diguem-ne, en època de pau, com si diguéssim, no? Doncs bé, aquí, efectivament, amb les reformes, doncs aquestes malalties infeccioses, doncs totes doncs s'han reduït molt, també les malalties pulmonars i les altres causes doncs queden més o menys igual. Per tant, jo penso que aquest és un diagrama molt senzill, no? Però que és una mica la màxima que ella, bueno, si jo vull convèncer les autoritats de fer coses, les haig d'explicar d'aquesta manera, perquè això cal, com jo acabo d'explicar, 2 minuts per explicar-lo i tothom ho entén. No? I aleshores no cal tenir, i aleshores i és impactant. Bueno, clar, això és més fàcil quan els resultats són impactants. No? Si els resultats no són tan impactants, doncs aleshores és més difícil. Molt bé. Doncs també es diu que el nom Applied Statistics va ser acunyat per la Florence Nightingale. De fet, ella tenia moltes converses amb Carl Pearson per convèncer-lo de que portés l'estadística doncs, a les universitats, igual que havia fet amb Galton, i la veritat és que no va tenir... Va tenir èxit, però pobre no ho va veure, perquè va ser un any després de la seva mort que Carl Pearson va fundar el primer departament d'Applied Statistics a Londres, al Universitat College, el primer a tot el món. No? Doncs bé, una de les raons per les quals ella deia que era tan important que l'estadística es portés, ella estava pensant sobretot l'estadística
per als legisladors i per les persones que prenien decisions, no, no tant l'estadística, doncs, que també fem servir per la biologia, no, no, ella pensava, i per què ella deia? Diu, l'estadística hauria de ser per al legislador com la brúixola és per un navegant, no? I jo penso que és una frase realment molt, molt bona, no? Vull dir, i aleshores, bueno, ella estava convençuda de que per això l'estadística, doncs, havia d'anar a les universitats, sobretot en la dels polítics, com si digués. Molt bé. Ara entrem en pràcticament l'última part, sobre aprofundir una miqueta més sobre aquest diagrama d'àrea polar, que també se li diu la rosa de Nightingale, i que també el podeu trobar amb el nom de Coxcomb. No sé si l'heu sentit mai, el del Coxcomb, no? I per què es diu? I de fet ara en molts llocs li diuen Coxcomb, inclús en alguns paquets. Per què Coxcomb? Doncs mireu, era una paraula de l'anglès mitjaval que volia dir aquesta flor... Es diu... Ai, la tinc apuntada en algun lloc. Cerúlea... Ai, ja me'n recordo. Bueno, doncs, en fi, diguem-ne, això és com un coxcomb, no? En aquesta flor, doncs el barret del bufó, que també fa doncs, aquestes menes de picos, no? O la cresta del gall. Però no ve per el fet... El cox no és del gall. És més aviat això, és una paraula del segle XVI. D'acord? Doncs bé... Com construiríem un coxcomb? Això és molt senzillet, si el volem fer. Com el construiríem? Doncs bé, suposem que el que volem és representar, com va fer ella, 12 mesos, d'acord? Tot un any. Aleshores, doncs, agafem el cercle i el dividim en 12, no? I aleshores fem aquestes regions circulars i el que farem és que cada una de les porcions, no? del cercle, doncs, sigui l'àrea d'aquesta sigui proporcional a la quantitat que tu vols representar. Per exemple... Imaginem que tenim 6 persones i d'aquestes 6 persones, una està en la categoria A, 3 estan en la categoria B i 2 estan en la categoria C. Doncs bé, el que farem serà pi r quadrat de la A partit per 3 igual a 1, d'acord? I d'aquí aïllarem el radi i el radi serà arrel de 3 partit per pi i amb aquest radi doncs, farem aquesta part. En l'altre doncs, serà arrel de 9 partit per pi i farem això. I amb l'altre doncs, farem arrel de 6 partit i farem això. És tan senzill com això, és a dir, fer que les àrees siguin proporcionals a la quantitat, diguem-ne, que tu vols graficar. D'acord? Aquesta és la idea del Coxcomb i que és maca perquè això es pot ensenyar als instituts, no? Vull dir, això es pot ensenyar de seguida als crios. Doncs bé, un cop fet això, com ho va fer ella per el diagrama d'àrea polar, el que abans hem vist? No? Doncs bé, ella el que va dividir eren les morts en morts per ferides de guerra en vermell, morts per altres causes en gris i morts per infeccions en blau. I aleshores el que feia era a cada una d'aquestes regions, diguem-ne triangular, per dir-ho així, no? Des del vèrtex, doncs començava posant la part blava, no? Superposava la part gris i superposava la part vermella. De manera que quedava doncs, una cosa com aquesta. Què t'està representant això? Això t'està representant la part blava que veiem no és la que representa l'àrea. Això s'ha d'interpretar que va fins al vèrtex. D'acord? Això s'ha d'interpretar que va fins al vèrtex. Que això és una cosa poc usual en l'estadística i en els gràfics. No? Però bueno, és com s'ha d'interpretar per fer-ho bé. Evidentment que algú es pot preguntar què passa si el gris és més gran o més petit que el vermell. No? I aleshores ja ho havia previst, ja va pensar, és a dir, un havia de pensar quin era l'ordre lògic, no? Però quan això li passava posava una ratlleta per indicar on estava l'altre, el que no es veia. És a dir, no canviava l'ordre dels colors per fer-ho sempre igual, però posava, clar, amb els dibuixos antics és difícil de veure perquè clar, estan ja molt d'allò, però feia això. Aleshores, com ho va fer? Doncs el que imaginem que tenim, volem representar un mes concret, el mes M. Doncs aleshores anomenem S sub M el nombre promig de soldats que hi havia al front. Clar, era el nombre promig, perquè evidentment no tots estaven els mateixos cada dia. No? I per D sub M seria el nombre total de morts en aquell mes. I aquestes morts les podem dividir en les morts degudes a les infeccions, en blau, degudes a les ferides en vermell i degudes a les altres coses en gris. D'acord? Per tant, el nombre total de morts la tindríem posat d'aquesta manera. D'acord? Aleshores, un cop tenim això, doncs el que ella feia era una tassa per cada 1.000 soldats. No? I aleshores doncs, la tassa seria la mortalitat total, seria el nombre total de morts en el mes M dividit per el nombre promig de
soldats que hi havia en aquest mes en el front, multiplicat per 1.000. I per tant, aquesta tassa jo la puc després calcular per cada una de les tres causes de mort, infeccions, ferides i altres causes. S'entén fins aquí? Vale, doncs anem a fer-ho en un cas concret. En el mes de gener, que era el mes 10, doncs hi havia 32.393 de promig, de mitjana, soldats al front. D'aquests van haver-hi 3.168 morts, de les quals 2.761 van ser per infeccions, 83 van ser per ferides de guerra i 324 van ser per altres causes. Doncs bé, aquests números que ara estic marcant és la tassa per 1.000, no? 85,23, 2,56 i 10. Aquests són els tres números que posarem en el COXCOM. Aquests són els tres números, diguem-ne, que es posaran per cada un dels mesos i que es pintaran amb l'àrea corresponent de color vermell, blau o gris. I aquí és el que tenim, no? El diagrama, doncs quan ara el mireu aquí, què és el que estem veient? Estem veient, s'ha de mirar de dreta a esquerra, ¿vale? Perquè aquí tenim des de l'abril del 1854 fins al març del 1855, aproximadament aquí és quan comença la guerra de Crimea, l'octubre, que abans us he dit, l'octubre del 1854, i en el març del 1855 és quan arriba, ell ha arribat abans, ell ha arribat cap al novembre o així, però al març del 1855 és quan arriba la Comissió Sanitària. D'acord? I aleshores, aquí estem representant el que passava de l'abril al març del primer any, com si diguéssim, i aquí el que passava de l'abril al març del següent any. D'acord? Per tant, cada una d'aquestes està dividida en 12, perquè són els 12 mesos de l'any. D'acord? I aleshores, doncs, aquí veiem, per exemple, aquí veieu el gener, és el que abans us he ensenyat amb les dades, d'acord? Que veieu que l'àrea de les infeccions era molt gran, perquè era aquell número 80 i pico, l'àrea d'altres casos era 10, que és el gris, i molt més petit està el vermell, que eren les ferides de guerra. Doncs bé, quan ara mireu aquest, aquesta recta, bueno, aquesta línia uneix aquest amb aquest per indicar que és on continua la següent onada i ja a simple vista doncs es veu, clar, les àrees totals estem en la mateixa escala, doncs a simple vista ja es veu que hi havia moltes menys morts després de que va arribar la comissió que abans, no? Això ja es veu, diguem-ne, doncs només amb l'escala aquesta, no? Però després també es veu com l'àrea, diguem-ne, l'àrea blava també es va reduint, no? Que eren les infeccions, no? Aquesta es va reduint fins que, clar, el lògic seria que el que quedessin són les morts per ferides de guerra. Vale? Doncs bé, aquest diagrama doncs, es pot interpretar des del punt de vista estadístic, no? Perquè això va ser, un ho pot pensar com un assaig clínic obert, òbviament, no? Que va ser dissenyat i dirigit per ella, tot i que ella, com repeteixo, que això ho va fer a posteriori, no? O sigui, seria retrospectiu en aquest sentit, no? On el tractament estudiat és la reforma sanitària, d'acord? I aleshores, en la part, diguem-ne, de la dreta és abans del tractament i això és després del tractament, d'acord? I aleshores, doncs, abans de la reforma sanitària hi havia 239 morts per cada 1.000 habitants per any i després de la reforma sanitària hi havia 22 per cada 1.000, és a dir, una reducció de més del 90%, no? Una cosa espectacular, no? I això seria, bueno, tant de bo que molts assajos clínics poguessin tenir aquests efectes tan espectaculars, no? Però aquí, doncs, bueno, això és una mica inventiva meva, però que penso que es pot pensar, doncs, com aquest estudi. Bé, ja estic acabant, jo crec que ja deu estar cansats. Una miqueta així en plan resum, doncs què és el que jo penso de la Florence Nightingale? Doncs que, bueno, que realment una persona que era una molt bona pensadora, era molt bona pensadora, va introduir les idees, diguem-ne, científiques, matemàtiques i estadístiques en el seu, no? En el seu bagatge i en la seva forma de raonament i tenia molt clar que si modificaves les causes podies obtenir millors resultats, no? O podies modificar, bàsicament, els efectes. No? Era una dona, sembla ser molt crítica, amb ella mateixa i amb els altres, no crec que fos una dona fàcil, per lo que he llegit. Tenia idees molt, molt clares i eren molt, molt, molt pràctiques. No? Era visionària, perquè, clar, qui se'n va amb 30 i pico d'anys des d'Anglaterra fins a Crimea, doncs, clar, com no estiguis una mica, siguis una mica utòpic, no te'n vas, no? Però trepitjava molt de peus a terra. I era també, formava part de la corrent dels filòsofs que es deien possibilistes, que els que creien doncs, que el futur, no? Que el progrés era possible, no? En el futur. No? I que nosaltres d'alguna manera ens podíem
ara ho diem, empoderar, no? Ens podíem empoderar a base de l'observació i de l'ús de la raó per millorar, no? I altra cosa que també la va caracteritzar és que sempre va tenir la idea i la sort de treballar amb els experts, amb els top, dels top del top. Tant fossin arquitectes, com fossin enginyers, com fossin matemàtics, com fossin estadistes, com fossin metges, no? Sempre estava, com que fossin filòsofs, vull dir que sempre estava amb persones d'un nivell molt, molt, molt alt, que clar, li van fer créixer com ens fa créixer a tots, no? Quan estem treballant amb algú molt bo, dius, hòstia, que bé, no? Vull dir, estic aprenent molt, doncs és una mica el mateix. Bé, així com a trets finals, doncs, bueno, era una dona totalment interdisciplinar, no? Perquè ja ho heu vist, vull dir, feia arquitectura, feia estadística, feia matemàtiques, escrivia. Era una dona molt internacional, vull dir, va viatjar molt, després ja va deixar de viatjar, però va tenir correspondència, doncs, amb gent de tots els països. Va construir una xarxa social molt moderna en aquell moment i, a més, va estar distingida per les que encara són les dues societats estadístiques de més renom actualment. No? I les seves contribucions importants, a títol de resum, doncs d'una banda, sens dubte, és la fundadora de la infermeria moderna, que és el dia que avui celebra, totes les infermeres i els enfermers doncs, també ho estan celebrant, és la pionera del maneig de la salut, va ser precursora de la vigilància epidemiològica, va ser molt innovadora en tota la col·lecció, no? Com recollir les dades, com explicar-les i sobretot com comunicar-les, no? És a dir, aquest punt que després jo crec que ara l'hem tornat a recuperar, però jo crec que va haver-hi com uns anys en què això potser es va perdre una mica, no? I sobretot doncs, va demostrar com un marc organitzat, estadístic, per monitoritzar i fer el seguiment podia dur a unes millores realment espectaculars. I amb això, doncs, moltíssimes gràcies per escoltar-me. Feliç dia interessant de les dones matemàtiques i us deixo aquí. Moltíssimes gràcies. No sé si algú de l'audiència té alguna pregunta per la Lupe. No, bueno, és que... Sí. Bueno, és que aquest any vaig preparar, bueno, per un club d'alumni de la UB vaig preparar una xerrada sobre l'Ada Lovelace, que és de la mateixa època. Ah, valent, sí, sí, és que m'ho pensava, sí, però el que passa és que l'Ada Lovelace, diguéssim, bueno, va néixer, ara és que ho he mirat, m'he mirat la xuleta, era el 1815, es portaven 5 anys, i va morir molt jove, i no tenia aquest esperit, diguéssim, missioner, d'alguna manera, no? Vull dir, una senyora de classe alta i tal, no? Però que jo també em va sorprendre molt, no? Vull dir, que la societat britànica d'aquella època estava produint unes dones molt interessants, no? Vull dir que la Mary Somerville, la Mary Somerville potser era una mica més gran que aquestes, però era, si fa o no fa, no? Vull dir que... Gent... Hi havia dones molt potents. Espera que no et sent. Espera que... Hi havia dones molt potents. No, no, bueno, sí, sí, no, que estic totalment d'acord amb tu, vull dir que realment van sorgir dones i moltes més que segurament no sabem, no? Vull dir que potser firmaven amb un nom masculí o no sé, tampoc sé si hi haurien moltes més perquè realment ho tenien difícil, no? Vull dir, perquè la situació és la que era. Sí, eren classe alta, sí, sí, això sí. Eren, i, clar, hi havien d'haver nascut doncs, això, en llocs molt privilegiats, no només no? Vull dir, que fossin avantguardistes, no? Les famílies, sí. Sí, sí. Però bueno, a veure, és molt interessant, sí. Bueno, doncs, ara veurem el documental aquest que us ha anunciat abans la Júlia, que espero que us agradi. És una conversa entre 8 dones de diferents 8 dones matemàtiques, però que han desenvolupat la seva carrera en diferents aspectes i parlen una mica doncs, de lo que significa ser matemàtica, de les seves decisions, si s'han penedit, si no, de per què les han pres, de la seva vida. Simplement una cosa molt, molt, molt per tots els públics, per dir-ho així, una mica per mostrar la vida dels matemàtics, que no som uns friquis com sembla que pot arribar a pensar la gent. Vale? Llavors, espero que el disfruteu. Saps per què vol fer matemàtiques? Crec que perquè m'agradaven. No tinc cap referent a la família, no sabia de ningú que ho hagués estudiat més enllà del professorat que m'havia fet classes. Em feia molta por. De fet, estava entre química, que era la branca que va triar el meu germà, o matemàtiques. I el professor de matemàtiques de batxillerat em va agafar un dia per banda i em va dir crec que tu estàs pensant, Alba, deixa'm donar-te un consell que a mi m'hagués agradat que m'haguessin donat en el meu moment.
i simplement em va dir que em tirés a la piscina, que sempre estaria a temps de sortir-me si no m'agradaria. Per tant, doncs vaig fer això, vaig tirar-me a la piscina i em va agradar. Mon pare va estudiar a l'Uruguai i es va dedicar a la matemàtica des de... Entrant a la universitat a estudiar enginyeria, ja sabia que faria matemàtica, no em preguntis com. Jo no. Jo sabia que la seva vida era guai. Jo, en fi, vivíem bé. Doncs ja es divertia amb el que feia. Així que a mi m'anava bé en el col·le, a mates, no tenia dificultats. Així que, bueno, bé. Però quan vaig entrar a la universitat volia estudiar física. I el primer any a la meva universitat era comú per totes les ciències. Doncs bé, i teníem classes de mates, de física, de química, de tot, d'anglès, hi havia classes de tot una mica, de ciències socials fins i tot. I a l'hora de triar vaig triar matemàtica perquè el profe de física era dolentíssim. Bueno, jo per què volia fer mates? Bueno, primer perquè tenia la idea com genial i brillant de que volia saber totes les mates del món. Se'm donaven bé les mates i jo m'havia fet aquesta llista de fer, practicaré tants esports al final de l'any i sabré totes les mates del món. I per això em vaig apuntar a mates. El que passa que quan anava avançant a la carrera anava veient que era cada cop més difícil, no? Quan més saps, més te n'adones que menys saps. Almenys això és la sensació que tenia mentre vaig fent la carrera. Però jo crec que més que res perquè m'agraden les mates, se'm donaven bé i estava entre això i enginyeria aeroespacial i l'altra no hi havia carrera a Barcelona, llavors no em veia amb 18 anys també marxant a Madrid o algun lloc. Llavors vaig dir, pues, bueno, mates, per què no? Una mica la meva experiència, no sé. No tenia referents perquè ningú a la meva família havia... O sigui, el meu pare sí que és químic, però no tenia referents científics a casa, però era el que se'm donava bé i per això vaig tirar, no sé. No sé la resta, per què vau escollir mates vosaltres. A mi m'agradava escriure i les matemàtiques. I jo el que veia és que les matemàtiques, doncs, tenia les meves regles, jo anava fent, i tenia el meu món, i ja està. I llavors, bueno, estava dubtant realment perquè m'agradava molt escriure, i escriure poesia i tal. Però, bueno, sempre hi ha algun professor que diu... Tu no ets especial, la teva poesia no és gaire bona, és molt previsible. La paraula previsible em va matar i vaig dir, vale, doncs em queden les matemàtiques, el meu refugi fantàstic, i una mica per això vaig fer matemàtiques. I després, clar, és el que dius tu, comences la carrera, vull dir, veus a l'institut, és la millor de la classe, no sé què, i vas a la carrera, i realment al principi va ser bastant dur, no? Perquè, clar, jo no tenia ningú de la meva família que fes matemàtiques, ni, de fet... Tampoc estàvem fent cap carrera científica, ni molt menys. I veies allà companys que sí tenien, diguéssim, gent a la família, que estaven molt ficats al món de les Olimpiades, que jo no sabia ni el que eren, no? Yeah. I, bueno, sí, sí, una mica també amb aquesta sensació de a veure què passa. Sí, una mica, i també, jo sí que recordo el que tu dius, quan hi havia la carrera, i a mi hi havia gent que tenia molt clar què volia fer quan acabés la carrera, també. Jo era com, si jo, sincerament, ni m'ho havia plantejat, no sabia ni què faria un matemàtic. Simplement m'agraden les mates i m'hi tiro i ja veurem d'aquí 4 anys què farem. No sé si referència de tothom o no. Ah, de fer, no. Què faries de fer a la carrera? Jo això sí que... No sé, és que també les sortides que et donaven en aquell moment eren com... O sigui, semblava que... I el que a mi em deien, o acabaràs en un banc i jo... O donant classes de mates en un institut i jo era com, ja veria alguna cosa més, no? Però bueno, era igual, en aquell moment és... Tira, és divertit, jo ho passava molt bé la carrera, resolent problemes, això ho trobava molt, molt interessant i així, bueno, ja pensarem més endavant. Sí, perquè la carrera llavors no et donava l'opció aquesta, per exemple, de fer recerca després. Ara sí que hi ha, actualment sí que s'està donant molt, diguéssim, al fer-ho dels TFGs i tal, que no t'estic dient que tu a la teva època no feies TFGs, però no en feies i ara no fas després. Llavors sí que hi ha una mica més de contacte amb la recerca, que ara mateix, que quan nosaltres, diguéssim, estudiàvem, era tot molt més misteriós, no? Diguéssim, el món de la recerca, clar, tu veies els 4 professors que hi havia per allà i no volies, si sabia, volies ser un d'ells, no? Sobretot perquè veies molts professors i poques professores. Bueno, veies la Pilar Valle, no? Que dius, aquesta sí que seria un bon referent, que a més... Bueno, la Pilar Valle per mi va ser molt referent, perquè anava a les classes i realment transmetia molt.
I ostres, s'ho passava bé a classe i ella estava a vegades sola davant de la pissarra i deies, jo vull ser això, sí, una mica. Però clar, anàvem una mica, ara sí que realment es dona molta introducció a la recerca ja quan estàs fent la carrera. Potser fins al punt que hi ha molta gent que bueno, està molt bé, vull dir, salten a sobre, o sigui, aquests estudiants que tenim a vegades volen arribar molt, molt lluny, no?, sense passar per un aprenentatge més pautat, no? No sé, suposo que la solució està almenys. No sé, a mi m'ha passat una cosa diferent. Jo... Venezuela existia quan jo estudié. I per mi, i per als meus humans, era claríssim que faríem recerca. No ens havíem plantejat cap altra cosa, estàvem allà perquè després faríem recerca i treballaríem a alguna universitat, la nostra o alguna altra, però això ho teníem claríssim, tots i totes. I n'hi havia moltes dones, al meu any no, però dos anys abans que jo eren totes dones. Totes eren 10 o 12, tampoc només que... Totes dones a classe. Sí, totes dones a classe, eren... Jo soc d'una altra sèrie. Aquestes van entrar al 78 a la universitat i els hi dèiem les 7-8s. Perquè eren totes noies. Jo tenia molt clar que volia fer alguna cosa relacionada amb biologia. Llavors, durant molts anys no sabia si fer biomedicina, genètica... No sé, vaig anar totes les portes obertes a totes les unis buscant coses de biologia. Però jo vaig fer el treball de recerca segon de batxillerat i llavors vaig fer... Jo soc de Cerdanyola del Vallès i llavors hi havia un programa per fer treballs amb gent de l'Autònoma. I vaig fer un treball de mates i música amb un profe de l'Autònoma, matemàtic, que també era un músic de Cerdanyola, que tocava la banda o cantava la coral de la banda on jo anava, i llavors em agradava molt el treball, i llavors, com crec que va ser bastant a últim moment, que vaig pensar que mates potser tenia més sortida, que era més repte, i vaig fer un canvi de xip, però molt, molt a últim moment. O sigui, sí, sí. Però estic contenta perquè al final, ara, és a dir, no m'arrepenteixo gens d'haver fet mates, crec que és el millor que podia haver decidit, però ara faig recerca amb mates aplicades una mica a biologia, llavors estic contenta d'haver trobat aquesta cosa que uneix una mica les dues coses que més m'agraden. Sí, sí. I referents no tenia cap, tampoc, però sí que això de la música, coneixia algú que sí que havia fet mates i llavors me'n parlava molt bé, era una noia que era com 5 anys més gran i llavors, com per nosaltres adolescents, eren com referents, la gent de la seva generació, i crec que això també em va donar un... És a dir, em va ajudar a acabar de decidir. I llavors doncs, em va animar, vaig fer una cosa com de la successió de Fibonacci aplicada a la música. Llavors com una successió modular i vaig acabar fent una composició per dos cel·los i piano en base on l'harmonia estava basada en aquesta successió. I llavors ho vam tocar, quan vaig fer com la defensa, i va ser xulo, va ser xulo. Bé, un treballet, però està guai. Jo recordo amb 12 anys que era un problema quan començàvem a introduir l'àlgebra a l'escola i jo vaig ser de la classe que vaig fer un problema completament diferent de com l'havíem fet i com va sortir a resoldre. I el professor, en comptes de dir que no has fet malament o ho havies de fer així, em va lloar i em va donar com un subidón d'adrenalina, llavors no se'm donava bé res més que les mates. I vaig començar doncs, a disfrutar fent mates i a més a valorar-te que ho estaves fent bé, no? I que podies ser bona en algo. I amb 14 anys també, acabant la EGB, fa un poc de temps també, una amiga no tenia alguna cosa, li vaig explicar i la seva cara de felicitat d'haver entès i d'haver comprès allò que per ella era impossible, jo em vaig sentir molt bé, vaig dir, jo en sé profe de mates. I recordo arribar a casa i mi mare diu, doncs has d'estudiar magisteri. I vaig dir, no vull res més que no sigui la mates. I vaig dir, doncs has d'estudiar matemàtiques. I vaig dir, doncs ja està, aquí ho he decidit. Jo va ser així de molt petita, no? Anava jugant sempre amb els números de les matrícules i així, i jo em pensava que, bueno, que darrere de tots aquells números em dirien com un missatge, no? Que allà podia anar trobant els patrons i descobriria l'origen de l'univers, no? O sigui, estava així com una qüestió filosòfica des de molt petita,
de descobrir, vale, molt bé, va haver el Big Bang, però abans que... I això em pensava que m'ho donarien els números, no? Era com una manera que em pensava que em podria comunicar amb la natura i amb tot. I després ja quan vaig estar... Sempre se m'havia donat com molt fàcil. Jo vivia en un poble petit, que a l'escola era una escola on hi havia gent de tots els cursos. En el meu cas era sola del meu curs. I llavors, com que acabava bastant ràpid de la meva feina, doncs les professores m'animaven a que expliqués matemàtiques als nens que eren més petits que jo, no? I els hi anava explicant, i això també m'agradava, no? D'explicar-los a la pissarra doncs com havien d'anar fent els problemes i anar resolent. Quan vaig fer filosofia, també em va motivar molt veure tots els antics filòsofs grecs, no? Com ho barrejaven amb les matemàtiques i diferents disciplines. I, bueno, llavors, doncs, jo a COU ja tenia decidit que faria matemàtiques. En el meu institut ens obligaven a almenys omplir tres opcions, no? I vaig posar matemàtiques les tres. I em deien els professors, no, però hauries de posar alguna altra diferent. I jo deia, bueno, però és que amb la nota que es demanava en aquells moments, la nota era un 5 a la Universitat de Barcelona, i deia, a veure, si no entro allà, ja no entraré en cap més carrera, jo vull fer això, no? O sigui que en el meu cas ho tenia molt clar. Vaig anar al Saló de l'Ensenyament i allà vaig estar parlant amb diferents persones i m'han dit, no, és que les matemàtiques es poden aplicar a tot, pots treballar... Abans que han dit que abans no hi havia com les dues sortides del professor o un banc, no, a mi em van dir, no, serveix per tot, pots fer el que vulguis. I jo, com que no tenia gens clar què volia fer amb la meva vida, vaig dir, doncs vinga, va, anem amb les matemàtiques, ja Belles Arts doncs faig cursos extraescolars o el que sigui, i així ja les meves necessitats així més artístiques ja es veuen així calmades. Llavors vaig decidir matemàtiques per això. Però en veritat, a la meva família referents matemàtics no tinc, però sí que hi ha molts enginyers. I quan parlava amb ells sí que em deia molt, va, tira cap a enginyeria, cap a enginyeria. I jo, uf, no, la física, aquestes coses electròniques, no, això... No, no, jo vull les matemàtiques pures, que és el que a mi el que m'agrada. Jo em vaig llançar al doctorat i aquí sí que la meva família al principi em deia, no, no, tu que és a un institut a fer classes. Aquesta frase me la van dir una mica fins que vaig aconseguir la càtedra. Perquè no és fàcil, per mi no va ser, o sigui, a la meva època no hi havia tantíssimes regles com hi ara per fer el doctorat, no? Llavors tenies que agafar unes classes i tal. Però a mi, jo em vaig llançar al doctorat perquè al tercer curs, estava en el quart curs, estava fent una assignatura i el meu professor ens va explicar un exemple molt raro, molt raro. Era una qüestió de foliacions. I allò em va deixar pensar. Vaig dir, vull saber més. I em va donar un llibre. Me'l vaig llegir en una setmana. Li vaig dir, dona'm un altre llibre. I ell, què és això? I llavors vaig acabar fent la tesi amb aquesta persona i llavors jo sí que animaria la gent a fer una tesi si realment quan acaba la carrera tenen interès, diguéssim, una mica que se'ns transmet a la carrera, no? De que hi ha... Bueno, a la carrera se'ns transmet que hi ha uns teoremes i unes demostracions i unes aplicacions, però no se'ns transmet que després, si tu ho has de fer, això no està escrit enlloc i tu t'has de trobar una mica el camí. Llavors, si tu ets una persona que t'agrada l'aventura, potser el doctorat és la teva solució, el teu camí. Jo sí que recomanaria l'opció de doctorat. I jo ara que estic fent classes al màster, de fet avui tenia classe de màster, estic disfrutant molt perquè veig que els alumnes de màster tots estan buscant beques per començar un doctorat i no sé què. O sigui que ara veig molta gent motivada i crec que és una... Bueno, crec que cadascú ha de decidir què vulgui, què fa la seva vida, perquè és una decisió una mica dura, sobretot si és una dona, perquè aquí sí, diguéssim, s'emporta uns anys de la teva vida on tothom suposa que has estat tenint fills, i la societat és el missatge que t'està donant. No tens fills encara? Tens fills? Tens fills? A mi aquesta pregunta encara me la van fer en una entrevista que vaig tenir a Ginebra l'any 2013. Però vols tenir fills? No? Diguéssim, bueno, això... Jo crec que la vida són moltes coses. Per tant, si a un li agrada les matemàtiques, s'ha d'anar allà a fer doctorat i endavant.
diguéssim, el meu missatge és superpositiu. Bueno, jo no he fet el doctorat, és a dir, jo no soc doctora, i sí que és veritat que potser és una de les decisions que me n'empenedeixo. Vale? Després d'acabar la carrera sí que se'm va proposar a través del treball final de grau entrar dins d'un grup, però portava molts anys estudiant, a més familiarment també hi havia hagut molts canvis, i vaig decidir que necessitava parar, necessitava moure'm una miqueta. M'hauria agradat molt també poder fer un Erasmus, però en el meu moment era una mica complicat perquè competies en moltes carreres i anava per nota i potser les notes de treure una nota molt alta a matemàtiques era potser una mica més difícil o en el meu cas em va semblar força difícil, per tant no ho vaig poder aconseguir i vaig començar a treballar. I vaig tirar-me a la piscina, vaig anar a multinacionals, vaig començar a fer coses amb estadística, amb programes, amb programació, i m'agradava, matemàticament m'agradava, i em sentia una mica realitzada en aquest sentit, però estar davant d'un ordinador no m'omplia. ¿Vale? Tenia la sensació que m'estava perdent alguna cosa. I els meus pares, has de fer el màster en educació, has de fer el màster en educació, vaig decidir, bueno, doncs mira, ara aquest és el moment d'estar treballant i fer el màster en educació. Amb la gran sorpresa que em va agradar molt, molt. Em vaig sentir molt a gust amb els adolescents, a més vaig tenir la gran sort de poder fer classes amb el professor que m'havia aventurat a que em tirés a la piscina i de forma intuïtiva doncs vaig decidir també tirar-me a la piscina en aquest món, a veure què passava, si no ja podria tornar a pensar en altres mons més acadèmics. I em va agradar molt, i ara porto 10 anys de professora i els adolescents doncs, són els que em rodegen cada dia, una miqueta. I llavors cada dia és una aventura. I sí que és veritat que a vegades, per exemple avui, quan estava parlant amb els meus alumnes de segon de batxillerat, em preguntaven, t'hauria agradat fer un doctorat? I la resposta és sí. No sé com ho hauria hagut de compaginar, però a mi m'hauria agradat poder fer un doctorat. Encara ho pots fer, ho sé. Sí, i de fet avui he entrat a veure com a començar a mirar coses, però... No sé si em veiem convençut, però... Sí, exacte. Jo no he fet doctorat ni res, òbviament, estic a quart, encara no he acabat. Ara mateix, com ara per ara, no m'ho plantejo, però si més no ha estat per la pandèmia, perquè hem estat 2 anys fent classes a casa i més o menys els profes posaven de la seva part i agraeixo molt els ànims que posaven, anaves a classe i agraïen tot i tal, està superbé. Però a mi la salut mental em va afectar moltíssim el tema universitat i tal, i vaig estar com 2 anys que el meu objectiu era provar i basta, i ja està. I llavors per mi això m'ha fet que les mates hagin perdut una mica aquesta bellesa que tenia al principi, aquesta inspiració, no sé, tota la il·lusió, aquests 2 anys a mi se m'ha anat una mica, però bueno, ara per sort estic d'Erasmus, estic d'Itàlia i estic tornant a anar a classe i estic com tornant a agafar aquesta il·lusió. I, però bueno, ara crec que el que he de fer ara després de la carrera és una mica de pausa dels estudis i després si això ja em plantejo el doctorat, però ara per ara ho veig una mica complicat. No sé, l'experiència de les altres al doctorat potser m'acaben convencent. Sincerament és que no tenia, quan vaig acabar la carrera no tenia clar què volia fer, és a dir, el que sí que passa és que em trobava com molt petita, com per, que tenia 22 anys, era com ara no em veig anant a una empresa, no em veia treballant, i llavors el doctorat era com la manera fàcil de seguir estudiant, perquè era algo que estudiar sempre m'havia agradat, i pues, era la part fàcil, i no, però no tenia clar què fer, on ficar-me i de més. L'únic que sabia, i recordo parlar amb els companys, de dir, m'agrada l'espai. Jo vull fer coses de l'espai, no? Estic una mica com parlava la Marina que volia tenir aquell buit de coses de biologia, en el meu cas era l'espai, era com vull fer coses de l'espai. Llavors, parlant amb algú, em va dir, hòstia, hi ha un parell de profes de la UB que han fet coses amb l'Agència Espacial Europea, que han calculat trajectòries, i jo, hòstia, doncs això em va com motivar i era com, doncs, puc aplicar les mates a una altra disciplina. I només el fet d'aprendre tot això ja és el que em va motivar per fer el doctorat, no? I quan estava fent, també recordo la primera vegada que vaig anar a parlar amb l'Àngel Jorba, que és el meu director de tesi, i jo parlava, que no sé bé què fer, i em va dir, bueno, aquí no ens farem rics, però ens ho passarem molt bé. I jo, vale. Dic, bueno, pues, això ja em va animar, no?, directament a simplement, pues, a, bueno, ficar-me a estudiar i aprendre més. Tampoc tenia clar, sí que recordo quan estava, mentre feia el doctorat, no sé si passava a vosaltres, que també la gent em preguntava, bueno, vale, però
quan treballaràs de debò, no? És a dir, quan... Jo no, no, que això és la meva feina, o sigui, la feina dels profes i la més, o també et deien molt, no, sí que dius bé, no? Estàs el dia estudiant, dones 3 classes i ja està. I dic, bueno, si comptes les meves hores de feina amb les hores que em passo explicant classes, sí, però clar, hi ha una part de la feina que és estar estudiant i de més, i això sí que a vegades jo he notat que costava molt explicar-ho i fer-ho entendre a la gent, no? Que, què vol dir fer recerca? Perquè jo crec que la gent tampoc ho veu, perquè no saps ben bé què és, no? Estàs allà amb un problema, doncs sí, bueno, és una mica això, no? Jo sí que animaria a fer el doctorat només si tens curiositat per aprendre, és a dir, si hi ha alguna cosa que et motiva a seguir aprenent, a aprendre una mica més i de més, jo el doctorat per mi és la millor manera de fer-ho, perquè et fiques molt en un problema i t'omple molt, no? És molt dur, òbviament, no és fàcil fer un doctorat. Jo crec que totes que estem aquí hem passat, o sigui, té moments, jo recordo moments estupidons quan em sortia el programa, tenia el resultat i això és glòria, i moments de pressió quan em passava doncs, un mes intentant trobar un fallo en un programa, jo feia molta programació i que no trobava, no? Llavors tens molts alt i baixos durant tot el doctorat, però al final compensa, o sigui, que si tens curiositat per aprendre, per ficar-te més en alguna branca de les mates que t'ha picat molt la curiositat, sí, tens un doctorat. Jo ara estic vivint a Alaska, estic fent un postdoc aquí, curtet, i justament ahir al vespre estava sopant on estic vivint i la senyora de la casa on visc em deia, bueno, i tu tot això que estàs fent, que és perseguir tota la vida davant d'un ordinador? És com que no entenia el per què fem això. I llavors també em deia, i què, i no penses tenir fills? Quan tindràs fills? Ara, com que he marxat i fora es cobra una mica millor que a Espanya, llavors la gent ja s'ho pren com que sí que estàs treballant. Com que ja tinc un sou decent de persona normal, doncs llavors les coses canvien una mica. Però bueno. I en el meu cas, jo, tot i que vaig començar fent mates una mica així com, bueno, vaig a provar i a veure què, crec que al minut 2 d'estar fent mates vaig dir, vale, jo faré recerca, això m'encanta. I llavors era el meu plan. El que passa que quan vaig fer la carrera, després el màster, i no trobava beca. Llavors vaig estar 2 anys treballant en una empresa. I el segon any de l'empresa sí que vaig fer com mitja jornada, bueno, treballava com de 2 de la tarda a 8 de la nit i pel matí feia doctorat una mica així extraoficialment, però seguia amb la recerca que havia fet al màster. I al final, doncs, al cap d'un any i poc, vaig aconseguir la beca i vaig poder deixar la feina a l'empresa i dedicar-me al doctorat. Crec que de les pitjors coses és que és una feina una mica solitària, de les millors és, o per mi, bueno, potser una de les millors, però una cosa que em va sorprendre i que m'agrada molt és lo molt que pots viatjar, conèixer gent, conèixer això, gent de tot arreu, compartir gent, a més que pues, coneixes 2 dies en un congrés i veus les coses que tens en comú i llavors te les segueixes trobant i tot això a mi m'agrada moltíssim. Sí. Corroboro que sí, és de les millors parts. La part de poder viatjar, conèixer gent, anar de congrés a congrés. I també he de dir que jo crec que tenim sort perquè les mates són més barates que altres ciències, no? Perquè jo tenia el meu germà a fer el doctorat en biologia i clar, tots els diners que aconseguia el grup de recerca anaven per fer els experiments, llavors tenien molt limitat el nombre de congressos. Sí, també hi ha aquesta part social a la recerca, és a dir, jo també quan feia la tesi doctoral era altres temps i va ser, per mi va ser molt solitària, era jo realment... no és com ara, no? O sigui, bueno, ja existia Archive i tot això, però no tenia d'on d'interacció, no? I després vaig posar un article a Archive i vaig començar a escriure amb gent molt interessant, vull treballar amb tu, no sé què, i llavors vaig descobrir que realment la nostra feina com a investigador és molt social i diguéssim, les relacions entre les persones és molt, molt interessant i molt important i compta molt, no? I també les diferències culturals, no? Jo què sé, treballar amb un japonès o treballar amb un americà o treballar amb un europeu és tan diferent. Però l'empresa també tens aquesta experiència d'interaccionar amb diferents cultures. Tal. I jo crec que és molt enriquidor, efectivament. Sí, sí. Bueno, també hi ha una part molt solitària del treball matemàtic. Perquè, bueno, perquè és la pròpia introspecció i has d'estar sol i pensar i tot el que sigui. I a més, quan les coses no surten bé, quan estàs més interessat en el programa que no corre i per què no corre? Quan passa això, ningú no entén per què tu estàs patint tant per culpa de, jo què sé, el problema no funciona o que aquesta hipòtesi no era la que calia. I quan funciona, tampoc li pots explicar a gairebé ningú perquè estàs supercontent
I és un detall tècnic super... Jo ho explico, eh? Sí, jo també s'ho explico molt. I encara no s'ha divorciat. És a dir, quan funciona, l'alegria no la pots compartir amb gairebé ningú, i quan no funciona, l'alegre tampoc. Hi ha aquests moments d'eureka. L'eureka. El moment eureka és un suïno. I realment val la pena tot el patiment per això. O sigui, el moment eureka que tu dius, oh, ho he entès! I llavors, jo sí que nosaltres ho explicàvem als alumnes de tres, dirà el Sant Llari, els hi pego el rotllo, mireu el que acabo de descobrir i tal. I jo, bueno, està tot el cap a punt d'explotar, també. I jo sí, bueno, els hi explico, mira que acabo de veure i tal, tal. I són les 8:30 i tanquen l'edifici, i aquí se'n parla d'allò, i va deixar l'edifici, tots sortim, tots per almenys mal, a la campana. Afortunadament. Sí. Quan algú llegeix una novel·la, diu, m'agrada perquè no sé què passarà i m'enganxa a seguir a veure cap a on em porta. Doncs això et passa. Quan comences una demostració i vas seguint les diferents coses, com ara apareix un element que dius, uau, això no se m'hagués el que dic, no, que originar aquesta idea. I arribes al final, ja has entès tot el procés, és com quan acabes la lletra de la dius, ja sé què li ha passat al protagonista, no? Protagonista I aquesta idea, i tens com un altre llibre per tornar a començar. És a dir, que mai se t'acaba, i a més tornes a la llegida, és a dir, demostracions que en aquest moment vas mirar, te les tornes a mirar i et tornen a emocionar. I la idea és veritat, és a dir, sí, totalment d'acord. I quan tu dius, és que és maca aquesta demostració, és molt difícil expressar què vol dir maca per tu, no és un quadre, perquè, o és igual que qualsevol altra cosa artística, no? Entens que el treball que hi ha darrere per arribar a aquella idea original o com s'utilitza a vegades la part geomètrica per arribar a treure conclusions que no eren evidents. És aquest punt que no és evident, que no és el final que t'esperaràs, que hi ha un gir de guió. Aquest és el punt que t'enganxa de les mates. Jo dic una mica... Jo a tercer vaig començar a fer l'assignatura de didàctica perquè jo tenia molt clar que volia dedicar-me a l'ensenyament de les mates. I per mi va ser un món el poder pensar sobre l'ensenyament, va ser un descobriment. Vaig acabar la carrera i jo recordo de dir, ara vull tornar a fer la carrera però disfrutar-la. O sigui, ara l'he fet per treure nota, per aprovar els exàmens, sí. I ara m'agradaria tornar-la a fer per disfrutar-la. I realment vaig dir, això no ho pots fer. Vull dir, no, i aquesta està parlant de boja, que dic, no és el moment. A mi sí, a mi em va agradar molt i em vaig quedar amb aquesta idea. Llavors vaig començar a fer una substitució a l'institut i vaig dir, vull fugir de l'institut. És a dir, el que tenia molt clar, és a dir, la catarsi dels 14 anys tenies molt clar què ha passat ara amb aquest temps. I va ser doncs, que no volia deixar desenganxar-me de les mates, jo volia continuar pensant en les matemàtiques. I m'encanta donar classes, però no ho puc imaginar sense continuar pensant i continuar aquestes estrelles matemàtiques cultivada en menor mesura. És com una droga. Ara t'hem de començar tu, per favor. Ara, és molt dur i jo sí que el que deia de la part aquesta dels congressos, jo no estem sols a la recerca, és a dir, jo he tingut molta sort de trobar un grup d'investigació molt potent, a més que et veus cada dos anys i és com si t'haguessis vist el dia d'ahir, de tot el món, connectes molt. I l'altra cosa és que no entén la gent és que tu pots estar 4 hores fent matemàtiques sense parar, sense aixecar-te. I aquest sacrifici o de dir poso això per davant i no t'importa, és una de les coses que jo crec que a part de la curiositat i el deixar-te portar és el no pensar en l'instantani i ara he de posar un rellotge que ha d'acabar això. Sí. Sí, això d'anar pensant, o sigui, sortir a passejar, no? I el meu marit, bueno, però què passa? No estàs dient res. Jo, calla que estic pensant. Estic pensant. Però què estàs pensant? Dic, de veritat, vols saber? Bueno, va, doncs tu estic. Sí, això a mi em passa molt, és a dir, tu, o sigui, te'n vas a la dutxa, no sé què, surts de la dutxa i missatge de molt, ja entres això, tal. Però com no s'ha recorregut? Pues a vegades, fins i tot, està bé, no? Des que no t'estàs pensant una cosa davant... I les matemàtiques no és estar allà davant d'un full, no et sortiran a les 3:30, no? Sinó que després d'estar allà lluitant amb unes fórmules i tal, pues te'n vas a dormir, somies com estàs resolent el problema, et despertes i no te n'enrecordes. Però... Exacte, és que és així. I de sobte vas agafar el tren, en el moment que s'obre la porta, és que dius, però si és una xorrada, això ja ho deu saber tothom, no?
I bueno, és una mica l'efecte aquell que tu dius de llegir un llibre, no, o de veure una pel·lícula, que és el que ens manté aquí enganxadíssims. Perquè econòmicament la sortida, diguéssim, a l'empresa és molt més... Molt millor. Millor. Que molt... Bueno, aquí, Aquí hi ha molt... Jo què sé, als Estats Units la gent de la universitat cobra bé. Comparat amb els de l'empresa? No, però suficientment bé com perquè l'empresa no sigui una cosa que et plantegi. Depèn, bueno, sí, perquè diguéssim, els sous són l'Ari té molt que explicar. No, però és que no ho sé, jo no estic a la universitat i de més, però també és molt més competitiu i el cost de vida també és molt alt, eh? No tinc clar que... O sigui, sí que segurament cobren més que tu, però que el cost de vida també és més alt. Jo crec que a l'empresa privada tens més oportunitat també per escalar i seguir cobrant més. Sí. Clar que també el sistema és completament diferent al nostre, no? És a dir, aquí també el teu sou a la universitat una mica determinat perquè això és el que toca, no? I després quan vas fer les teves càtedres i demés, i pel que em sembla, et va pujant el sou una mica. Aquí pots negociar amb una universitat, això sí. Que si hi ha una universitat bona que et vol, doncs tu tens un cert marge de maniobra per negociar el que vols cobrar. Valoren molt positivament que tinguis el doctorat, perquè saben que has passat un entrenament dur, no? És com si haguessis fet una espècie de mili de matemàtiques, saps? Jo vaig tenir la sort, vale, també, en el doctorat, hi va haver molts moments que no veia que arribés al final. Bueno, primer de tot vaig tenir una directora de tesi, una dona, que això també... era difícil, no?, tenir directora de tesi. I, a part, vaig tenir la gran sort que en aquell moment que jo vaig fer el doctorat érem un grup molt nombrós de gent que estàvem fent el doctorat. La Noemí estava, amb l'Ari després vam coincidir de postdoc a París. I la veritat és que això, coneixes un munt de gent que es queden ja allà perquè comparteixes molts moments íntims i que realment et comprenen. O sigui, a la millor la teva família o el teu entorn més proper en aquells moments no t'entenen, que t'estàs allà capficant molt en un problema o que desconnectes a la millor d'una conversa familiar perquè estàs allà donant voltes amb un problema que has de resoldre i tot aquell entorn sí que et comprèn, no? T'ajuda molt en aquells moments tenir al teu costat gent que estan passant pel mateix procés i fas amics de veritat. Amb la Núria compartíem despatx i ens passava al revés, que a les 9 del vespre havíem arribat a la solució, perquè el nostre cap havia trobat la solució perquè marxessis a casa a dormir i pel matí deies no, això està malament. I després era la manera de poder fer quelcom, se't deia, vés-te'n a casa, perquè sortia les alarmes i no marxàvem, continuàvem acabant. És a dir que es passava les dues coses del teu cap, et protegia de dir has d'acabar i et tanques aquí, tu creus que això ho has trobat bé i demà ja t'ho trobaràs. És cert, això també passava els divendres. Els divendres. Tot funcionava, havies arribat a una solució i llavors arribaves al dilluns i comprovaves i veus que t'havies equivocat en algun pas. Sí. El que dius tu de que potser no cal ser millor de classe, tens tota la raó i els meus companys amb els que estudiava tots eren molt diferents i teníem unes qualitats molt diferents en molts sentits. Però sí que és veritat que ara, per exemple, a secundària, a batxillerat, quan tinc alumnes que estan interessats, interessades en fer matemàtiques, i puc dir que ara ja és per igual, nois, noies, ¿vale? Tenen un problema, i és que la nota de tall actual és molt alta. Per tant, potser no és que hagin de ser els millors de la classe, però se'ls exigeix que siguin molt bons i, a més, en tot. És que això... No només en matemàtiques, sinó en matemàtiques. Jo veig aquesta banda, perdó que ho posi aquí, perquè potser és el gran que jo estic veient. Però la meva feina una miqueta és doncs, això que m'esteu transmetent ara, intentar-ho transmetre als joves i les joves, perquè puguin viure les matemàtiques de la manera que nosaltres ho vam viure, no? De dir, jo em tiro a la piscina i potser no penso en el futur, potser no penso més enllà, sinó perquè m'agraden, parar per veure per ser, però m'agraden. I actualment ens trobem amb aquest impediment de dir, ets molt bo, ets amb lògica, t'agrada pensar, saps estar amb una cadira, saps tenir 10 idees i que només no funcioni, saps saps treballar amb aquesta frustració d'estar 3 hores davant d'un problema i que no surti
I tornar-hi, d'estripar el full i dir, torno a començar. Sí. No? I després arriben a la selectivitat, ho fan tan bé com poden, i alguns doncs, no poden entrar a la carrera. D'altres sí, i estan molt contents, i d'altres que no han pogut entrar a la carrera busquen altres camins, perquè això sí que és veritat, que actualment doncs, hi ha moltes maneres d'entrar en un lloc. O sigui, jo, per exemple, quan no vaig aconseguir l'Erasmus, em vaig quedar com, vale, doncs no soc prou bona per fer un Erasmus. Bé, assumeixo. Potser no és així, i és com ho vaig veure en aquell moment com ho vivia, i potser ara no ho viuria així, eh? Vull dir, també ara soc més gran. Però bé, a vegades la societat també et fica aquestes traves, i saber-les saltar doncs, és una part més de... d'un matemàtic a matemàtica, no? Sí que és veritat, jo en el meu cas, per exemple, a mi se'm donava molt bé les ciències i fatal les lletres, però, o sigui, del fet que jo recordo una conversa, crec que seia segon de buf, i era quan havies de començar a escollir, no?, si volies fer ciències, lletres, ABC o el que fos, i parlar amb la professora català va venir i em diu, bueno, tu tens un problema, jo. I jo, quin? I em diu que se't donen molt bé les mates, física i química, però les lletres no, i llavors posa les files perquè a la selectivitat en aquell moment hi havia 5 exàmens de lletres i 4 de ciències, i encara que fes tot ciències, per sort la nota de talla mateix era un 5, no? Llavors sabies que més o menys aprovant ja tenies, però sí que és veritat que, sí, però això és en general, jo entenc, no? Perquè ja no només és en mateix, sinó en general, en què si vols fer una, ets molt bo en una cosa, però se't demana que siguis bo en tot, et limita moltes vegades a entrar a certs espais, no? Jo personalment crec que has de saber una mica de tot. A mi m'agrada més saber una mica de cada cosa, perquè és veritat que jo, des de petita, m'ha agradat sempre les lletres, o sigui, la part més social, també les científiques, o sigui, jo soc una mica de tot. Però jo crec que ara mateix els meus companys... Aviam, jo tinc una mica amics de tot, perquè hi ha gent que vol continuar estudiant, tirar cap a doctorat i matemàtiques, i a tope amb les matemàtiques, però també tinc amics que ara començaran amb les empreses a buscar feina i tot això, i que les deixaran una mica de banda, o fins i tot estan buscant altres camins que no estan relacionats amb les matemàtiques. Aquest món del doctorat o de l'investigació ja no és exclusiu de les universitats, sinó que s'ha traslladat a molts altres àmbits, i que pots continuar treballant aquesta faceta... de forma diferent, sense tenir la part acadèmica, que potser és que a algú li agrada investigar i li agrada fer classes, i aquest perfil també existeix. Sí. I són molt bons investigant i creant models, i hi ha gent en els bancs creant models i fent coses, mm-hmm. És que... I matemàtiques d'últim nivell. La gent que fa data science fa coses superinteressants. Sí, de fet s'ha de treballar més amb això de la transferència, això és transferència de coneixement, no? Mm-hmm. Que moltes vegades les universitats només veuen transferència de coneixement és aconseguir un conveni amb un banc, no? És realment també això, realment és una transferència. I això sí que està molt, no estigmatitzat, però està com no suficientment connectat, no? La universitat i l'empresa, i s'ha de treballar més, perquè socialment és el que tu dius, hi ha com unes vies molt marcades. Depèn d'on hagis estudiat, on estàs estudiant tu ara? Bueno, estàs a Itàlia, però... A l'Autònoma. A l'Autònoma, sí. A la UPC els enfoquen més cap a l'empresa ja des de tercer o així, no sé quina experiència té la Marina, però el discurs també depèn una mica de la universitat. Sí. No, comences la carrera per ser profe de mates o acabar en un banc? Doncs no comences per ser profe de mates o has de fer el doctorat. Tens més opcions i continuaràs nutrint-te de les matemàtiques, sí. I disfrutant a través d'elles. Jo a vegades, sí, també tinc la sensació, a vegades quan em trobo amics que són fora del d'allò, em diuen que ets prou normal per ser matemàtica. I jo, joder, quin estereotip penses d'una persona matemàtica i si amb mullareta fent suma. Sí que a vegades estàs fent sumes en un lloc perquè té alguna idea, però és igual que també tens algú que és més artístic i que es posa a fer dibuixets allà al tovalló de paper, no? O sigui, jo crec que som normals, igual que res, que ara no recordo el teu nom, però sí que tots tenim toc, però és que cadascú té toc amb una cosa o amb una altra, no? El que sí que crec que has de fer, no sé si és matemàtic o per ser científic, el que sí que has de tenir és potser una ment una mica estructurada o saber estructurar les teves idees, no? Sobretot quan estàs resolent un problema i de més, no pots anar allà a la babalà, sinó que has de tenir una mena de ser una persona una mica estructurada, però no ho limitaria a un matemàtic o una matemàtica. Jo crec que és més general el perfil de científic és de persona... que li és fàcil estructurar les idees.
seria l'únic, però ja està. Però l'estigma aquest existeix, perquè jo recordo al sortir de discoteca, si decidies que era matemàtic, de cop ja desapareixien, eh? No? És que ja no hi havia... Deixant, canviava la percepció justament perquè era en plan, uf. Bueno, si ho provaves, més ho podies fer, vull dir, que podies jugar a... I llavors, jo tenia companys que deien, bueno, tu què creus que estudio, no? I llavors era, pues molt bé, sí, estudio ADE, no? Perquè, dius, si no, desencaixaves molt, perquè hi havia uns estereotips molt marcats de que si ets matemàtic, doncs serà rara, o jo no sabré aquesta noia com l'he d'agafar pinces, no sé, punt. Ja. I no sabia com tractar-la. Sí, però els meus alumnes i alumnes i alumnes són supernormals. Sí. Super... A veure, tinc aquests de mates física que entren en un 13,8. És a dir, que són gent que molt competent des del punt de vista acadèmic, però són gent completament normal, superdivertits. També ens relacionem només amb matemàtica, per tant, els trobem normals, perquè entren dintre del nostre barem. Jo estic fent classes i són tots de la mateixa universitat a enginyeria informàtica o a ADE o màrqueting i són completament de planetes diferents. Vull dir, són estudiants de planetes diferents i dius, estan junts i es troben els passadissos i dius, no, és molt diferent la dinàmica d'uns, la forma, el que a uns els fa gràcia i als altres els fa gràcia. No, llavors, clar, quan tots els ingenieris semblen tots normals, però clar, no parles amb els altres. No, però jo veig classes a altres enginyers, també. No, a la gent del grau d'estadística, per exemple, són un altre món, però no són un altre món des del punt de vista social. Sí, des del punt de vista social jo els trobo iguals. Aquest és el punt important. L'única cosa quan tries és que disfrutis amb el que fas. Facis el que facis, t'hi hauràs dedicat tota la vida, és a dir, treballar hauràs de treballar tota la vida i cooperar més temps del que pots dedicar-te a altres coses. Per tant, tria el que t'apassioni i amb el que t'ho passis bé. Sí, jo només diria que si algú té un mínim interès o que pensa que és una cosa que podria fer o que pot semblar interessant, doncs que ho provin, perquè realment ho és. I la gent, jo vaig entrar a mates pensant, bueno, com serà molt raro, no faré cap amic, i què va, els meus millors amics són de la carrera. I sempre que els meus amics de fora de la carrera els coneixen diuen, són normals, són simpàtics. Sí. Jo, a mi, amb la línia que abans deies, no? De que el fet de que la carrera es torna inaccessible per perfils que potser serien molt bons, perquè han de... Els hi ha d'agradar, és a dir, no és que hagi... Potser serien molt bons, però és que no els hi agrada, llavors no volen dedicar temps a estudiar altres matèries. Per mi, l'altre drama és que trien el batxillerat en aquell, en funció del que els agrada les mates o no. Sí, moltes vegades. I per mi, tallar-te ja les ales d'aquesta manera, quan després molts et diuen no, però jo quan les entenc m'agraden, doncs llavors el problema és un altre. Tu clar que tens capacitats per fer-les o que les pots fer i que tu passes bé fent-les, perquè... El més important és això, és passar-s'ho bé amb les teves eleccions, perquè això és tota la vida. I hi ha la part aquesta social de... Fes alguna perquè trauràs més rendiment econòmic, clar, si fa però bé. La vida és que només en tenim una, no? I és, no és que estem aquí de prova per tornar a viure un altre cop i fer-ho millor. Vull dir, és la nostra vida i hem de decidir nosaltres. I la família et pot dir, bueno, doncs pues, no, tu hauries de fer, hauries de treballar en una empresa i si a tu el que t'agrada és realment doncs, fer recerca, serà un camí més dur, ara cada vegada és menys dur perquè hi ha més facilitats, però val la pena totalment. Jo ho tornaria a fer si tingués que tornar enrere. Tornaria a agafar el mateix camí, és a dir, aquell dia que la professora em va dir que no sabia escriure la meva poesia era previsible, li diria, vale, sí. Jo he nascut per fer mates i no m'ha de tallar això, em passa molt bé. Aquesta seria la meva frase. Jo tampoc no m'entenem això. Ho tornaria a fer, la frase. Sí. Sí, jo tornaria a estudiar matemàtica. Jo m'ho considero... Però jo, de fet, continuo estudiant. Què estava fent i empenya't cap endavant. Jo crec que el recolzament familiar aquí em fa molt de no posar-te a estandards, és a dir, vols fer mates? Doncs fes mates. Què és? No ho sé, és igual, tu vols fer, tu t'ho passes bé, no et jutjaré ni intentaré pensar i de què viuràs. És a dir, la pregunta de i de què viuràs a mi no me la van fer mai. A mi tampoc. I a més era com una fe cega de ja te'n sortiràs, no sé, és igual. Ja t'aniràs fent el teu camí. Jo crec que una persona que estudia matemàtica se'n surt. Sí.
Sí, perquè... Sí, ara mateix les matemàtiques no tenen atur, no? No sé quines són les estadístiques. No, 97%, l'última vegada que vaig tenir en alguna d'aquestes coses de... I jo crec que també és un missatge per la gent que rodeja una persona que vol fer matemàtiques, és empenyar-la, a això que tu dius, no? Aventurar-la. I després ja veurem el que passa. Amb matemàtiques o amb tot en general, una miqueta la vida, no? És a dir, prova-ho, i si no t'agrada, doncs ja buscarem un altre camí. Jo crec que també, almenys el record que jo tinc, les mates que s'explicaven a l'escola, i potser l'ha canviat, també, perquè fa molt temps que vaig anar al col·le, però... el que a mi m'havien explicat de mates al col·le no tenia res a veure amb el que em vaig trobar a la carrera. Vull dir, era com completament diferent. O sigui, el col·le també en molt bona part. O sigui, jo recordo que quan vam començar a agradar les mates primer a partir de segon o tercer de BUC. Perquè a primer de BUC les vaig odiar perquè la professora em deia, és que no ho entenc, em diu, repeteix. No entenc, repeteix. I això em posava molt nerviosa, no? De, les mates no és repeteix, sinó has d'entendre i qüestionar-te les coses i descobrir com resoldre un problema, no? I en el moment que vaig entrar a la carrera és que no tenien res a veure. Vull dir, jo no havia fet mai una demostració. Jo no m'havia mai plantejat com resoldre... pensar tant en abstracte, no? Llavors, basat en el que aprens a l'escola, sapigues si se't donaran bé les mates o no, o d'allò, si una persona creu que li agraden, que s'hi posi, no? No sé. Com faria per resoldre aquest problema per demà al matí? I jo dic, jo no sé si el tindrà resolt per demà al matí. Però sí que és veritat que la manera de pensar el problema és simplificar-ho i posar-te en la situació de que sí que podries arribar a resoldre el problema. Trencar-lo com si fos un puzzle que vols fer i llavors identificar peces que saps com construir i veure com les pots anar com encaixant. D'alguna manera és com anar simplificant o a vegades dius, bueno, trec aquestes coses que molesten, començo amb algo més senzill i a partir d'aquí ho vas fent. Pues una mica el mateix, intento simplificar-lo al màxim. Simplificar, és a dir, agafar el problema, detectar quines són les coses que sí que sé fer i primer començar amb allò i després anar afegint la resta de coses per fer-ho més complexa. I si no em surt, també faig el mateix, me'n vaig a córrer o el que sigui i moltes vegades, mentre estic corrent, em ve una idea que no havia pensat abans i llavors torno a casa i m'hi torno a posar. Com havia fet alguna altra vegada que vaig resoldre un problema similar? I llavors intentes una mica seguir aquest patró. Però aquest patró no funcionarà la majoria de les vegades. Llavors has d'entendre per què no funciona. Llavors, si em fiques un problema fàcil per resoldre, demà al matí te'l porto resolt. Però si no, o sigui, no tinc garantia de que demà al matí te'l porti resolt. Vale? Depèn de qui siguis. No? Si és una empresa i necessito que tenir aquest model fet sobre la taula demà al matí, doncs ja no em puc ficar en plan filosòfic, però... La gent que li agrada fer trencacostes no li importa com ha quedat el puzzle al final o el trencacostes. Li agrada haver fet aquell i tot aquell procés. Allò és el que tu passes. Això ha sigut el vídeo. Ah, vale, bueno, jo llavors a mi em toca fer, bueno, em toca fer la de telonera de tothom, no? Aleshores, una mica, i em toca fer les clausures, vull dir, gràcies per ser aquí, i us aprofito per fer una mica de propaganda, vull dir, bueno, som la Societat Catalana de Matemàtiques i us faig una mica de propaganda de les coses que fem, no? Bueno, ara aquí ja tenim un cartell de premis, que és, bueno, un cartell de premis que està junt amb el cartell de premis de l'Institut d'Estudis Catalans, no? Aquí per presentar-se serà a partir de l'11 de setembre, heu de buscar a la web de l'Institut d'Estudis Catalans, però bueno, si esteu fent el vostre treball de fi de grau, no? Que aquí el vídeo han sortit mencionats, el vostre treball de fi de màster, pues, tenim aquests premis, l'Emineter i el Galuà, que us podeu presentar. També tenim, no sé, aquí aprofito per animar la nostra conferenciant, no? Un premi d'articles de divulgació matemàtica, no? El Premi Albert Dou, que ara aquest any es convoca cada 2 anys, no? Potser era, no? I aleshores, bueno, pues, en fi, si un s'anima a escriure alguna cosa, no? De divulgació és atractiu i la dotació econòmica no està malament, no ens donen 2.000, bueno, són 2.500 euros, vull dir, jo faig, no? Bé, en fi, i bueno... la setmana que ve nosaltres també, bueno, som els que organitzem la prova a Cangur, no? Gràcies a un grup fantàstic de gent que són la Comissió Cangur, tot i pandèmies i històries, més de 100.000 participants aquest any 2022, i el proper dilluns farem la presentació farem el lliurament de premis.
fem més jornades, a part d'això, no? Una pel Dia Internacional de les Matemàtiques, que és, una, que és el, bueno, dia, el conegut com el Dia Pic, això és el març. No? Ara, el novembre, si voleu, estem fent, fem una sèrie, bueno, fem una sèrie de jornades que són sobre la funció de les dades, que això ho fem amb l'Associació Catalana d'Estadística, i l'any passat també s'hi va ajuntar l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial, que ens ajuda al... i amb això ens ajuda el Centre de Recerca Matemàtica. L'any passat va ser al món biomèdic i hauria de recordar sobre què serà l'any aquest proper novembre, però bueno, segur que és un tema interessant. Eh? De què eren sociologia, potser? Potser em sona algo... No, la funció de les dades a la sociologia pot ser una cosa d'aquestes, eh? Però això no... Això és, diguéssim, pot ser un tipus més professionalitzant, no? de jornada. Tenim unes publicacions... no? Que portem, no? Des d'una colla de temps, no? I bueno, ens podeu veure a la nostra pàgina web, també us podeu fer socis si és que no ho sou ja, però vull dir que tot el que fem ho fem gràcies també, doncs, bueno, part d'això també no, les quotes dels nostres socis és el que ens ajuda a fer-ho, i res, gràcies a tothom per participar, i això és tot.